Aquesta cinquena i de moment l'última, però només de moment, em sembla que podria haver-hi alguna continuïtat. Aquesta última sessió del cicle de debats Catalunya-Espanya que organitza la Universitat de Barcelona i bueno, agrair-vos als anfitrions la possibilitat que tenim de reflexionar sobre el model d'escola i el model de sistema educatiu que, bueno, que estan sempre... Bueno, sempre o com a mínim en els últims temps estan rebent tantíssimes pressions. És un tema cabdal i bueno, jo com a periodista considero també un tema sempre d'actualitat, o sigui que poden sortir aquí conclusions molt interessants. En primer lloc, en tot cas, donem la paraula a la vicerectora d'Igualtat i Acció Social de la Universitat, la senyora Maite Vilalta. Rector... Sí, no? Rector, consellera, degana, amics i amigues, benvinguts a aquest acte i de fet us dono la benvinguda en nom de l'equip rectoral del qual em formo part. Veig cares que són conegudes perquè heu anat seguint tot el cicle, per tant el que em sentireu explicar molt breument, m'heu sentit explicar-ho ja moltes vegades. Per què hem fet aquest cicle de debats? Des de fa un any, el que està vivint el nostre país doncs és un conflicte, no sé si aquesta seria la paraula, entre Catalunya i Espanya. No? I això va crear un debat en el si dels nostres òrgans, un debat intens, perquè la UB, com ho és el conjunt de la nostra societat, és una institució plural. On doncs, les diferents maneres de pensar, lluny de ser un problema, doncs, ho hem convertit en un valor. I vam pensar que era això potser el que volíem exhibir i el que havíem de fer. Ens vam plantejar quin és el paper de les universitats, en majúscula, davant d'un conflicte com aquest, i vam pensar que el millor era doncs, oferir el nostre coneixement al servei de la resolució d'aquest conflicte, perquè pensem que d'alguna manera o d'algun moment o altre n'haurem de sortir. Per tant, posar el coneixement a l'abast d'aquells que hauran de prendre decisions, que han de prendre decisions, i no només posar-lo al seu abast, sinó que nosaltres pogués ser servir d'exemple, que de les diferents maneres d'enfocar els temes doncs es poden arribar a acords i ens podem entendre. Per tant, a partir d'aquí vam pensar que la millor manera de materialitzar aquest objectiu era fer un cicle de debats i vam triar una sèrie de temes que vam pensar que eren aquests que estaven a damunt de la taula, que en alguns casos podien explicar el conflicte però també poden ser la resolució del conflicte. I els temes escollits per un petit comitè organitzador on hi han participat doncs, degans i deganes i diferents vicerrectorats, doncs vam començar amb una reflexió que ens la va ajudar a fer el professor Inerniti, que ens va ajudar a donar una resposta a dir quin és el paper del coneixement davant de la complexitat del món i davant dels conflictes. Això era el 5 de juny, on doncs, el nostre rector, fent d'anfitrió, juntament amb el president de la CRUE, doncs, van donar el tret de sortida. Això va continuar amb el primer debat, que va ser sobre els temes històrics. Ens demanem què en podem aprendre de la història. I aquí doncs, els professors que vam convidar ens van ajudar doncs, a fer un debat, jo crec, intens. Vam continuar amb els temes econòmics. Quines són les relacions financeres que tenim entre Catalunya i Espanya, si és veritat que hi ha un dèficit fiscal, si Catalunya és viable econòmicament, etc. Vam continuar amb els aspectes jurídics i en concret amb el model d'estat. Ens vam demanar si aquest era el problema, el model que tenim, o si també podia ser la solució. Vam continuar amb el tema de la llengua, és a dir, la identitat i la llengua, i a veure si doncs, també això és el que ens feia diferents i si la diferència és un problema o pot ser la solució també. I avui ens hem convocat aquí per parlar d'un altre tema que pensem que és cabdal, que és la nostra escola, el nostre model d'escola. És veritat que la nostra escola és el problema, adoctrinem, no adoctrinem, és un model volgut, és un model diferent del que tenen altres territoris de l'Estat, etc.
I continuarem, ens deia la Maria Jesús fa un moment que aquest era l'últim, no és així, això s'acaba el mes de gener, amb un altre debat que ens plantegem la política com l'espai de resolució del conflicte, on doncs, bueno, ja rebran la informació, però en aquest cas el ponent serà amb Josep Maria Vallès i amb altres persones a la mesa. I aquest seria el primer cicle, perquè pensem continuar. Ja han quedat molts temes a damunt de la taula i, atès com van les coses, ens en surten de nous. Per tant, estem segurs que això haurà de continuar. Tot això quedarà escrit. De fet, els hi demanem amb els ponents que ens enviïn i que ens facin arribar el text de les seves ponències, perquè hem obert una nova col·lecció a Publicacions UB, que es dirà així, Debats UB, 2. Catalunya i Espanya, perquè d'aquí un temps doncs puguem saber què va fer la UB en aquests moments convulsos i què es va dir en aquestes aules. Per cert, hem hagut de canviar d'aula, ens ha semblat que aquest era un format més adequat i dono les gràcies als tècnics que han fet tot l'esforç perquè d'una manera molt ràpida poguéssim ser aquí. Aquesta és una aula molt estimada per nosaltres també, és la de fet on ens reunim doncs, el Consell de Direcció d'aquesta casa setmanalment i bueno, ens ha semblat que ens sentiríem més acollits aquí. Bé, jo només vull acabar donant les gràcies a la persona que ha acceptat conduir aquest acte, que és la Maria Jesús Ibáñez, i com no a les persones que formen part de la mesa i a la persona que ha acceptat fer la ponència, el Joan Mateo, l'Antoni Tort, el Juli Palou, la Pilar Gargallo, la Belén Tascón i la Igon Azpiroz. Tots ells, moltes gràcies. També moltes gràcies a totes les persones de la UB, que són moltes. Aquí a darrere hi ha tot un engranatge de gent de comunicació i tal, que ha fet possible que avui estiguem aquí. Bé, anem a fer, per tant, el que hem vingut a fer, que és escoltar els nostres ponents. Moltes gràcies. Gràcies, doctora Vilalta. Bé, jo ho torno a lligar amb la meva professió, la de periodista. Estem vivint un moment en què, bueno, avui mateix ens estava ja començant a explicar que entrem en el tram de derogació de la LOMCE i crec que és més que oportú escoltar avui el doctor Joan Mateo. Ell és catedràtic, llegeixo, perquè si no ho diré tot. Catedràtic emèrit de mètodes d'investigació i diagnòstic en educació amb l'especialitat de medició i avaluació educativa de la Facultat de Pedagogia de la Universitat de Barcelona. Ell va començar, però, com a mestre d'ensenyament primari l'any 1964, és llicenciat en Filosofia, en Ciències de l'Educació i en Psicologia i té un màster en Educational Research, que el va fer el 1974, quan encara no es feien màsters, i és doctor en Pedagogia per la Universitat de Barcelona, també. En aquesta mateixa universitat ha exercit càrrecs de responsabilitat, com el de degà de la Facultat de Pedagogia, entre els anys 2002 i 2009, i va ser durant 5 anys secretari de Polítiques Educatives del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Actualment, i ja ho és des del 2011, presideix el Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu a Catalunya. Ha publicat desenes d'articles, llibres també uns quants, ha dirigit una quinzena de tesis doctorals, moltes d'elles dedicades a la seva especialitat, la metodologia de la recerca i la medició i avaluació educatives, i bueno, avui ens parlarà sobre el model d'escola catalana en clau de futur, els seus reptes i les seves amenaces. Doctor Mateo. Molt bé, moltes gràcies per l'amable presentació i també per la invitació a compartir amb vosaltres aquestes reflexions durant aquesta estona. La veritat és que venir a la Universitat de Barcelona per mi és venir a casa i per tant jugar a casa sempre és agradable, encara que també et carrega de molta responsabilitat, perquè no és el mateix quan la gent és desconeguda que quan la gent són amics, col·legues, tot això. No? Bé, gràcies també a vosaltres per acudir i simplement començarem una miqueta el tema perquè em sembla que només disposo de mitja hora, només aproximadament, no? I per tant cal anar ràpids per si volem esbrinar el tema. El tema és complicat. Vull dir, he col·locat l'escola catalana en clau de futur perquè no era parlar de lo que ha estat històricament l'escola catalana, no em correspondria a mi, això més als historiadors, però sí de veure quina projecció ha de tenir, d'acord amb el que som ara, l'escola catalana de cara al futur. És evident
que el nostre model d'escola és diferent, com a mínim, del model que sempre es dissenya des de l'Estat espanyol. Anirem presentant una miqueta quin és el que creiem que és el model que s'està treballant els últims anys, però sempre, moltes vegades, establint la comparació de les mirades entre nosaltres a l'Estat i possiblement també gran part o algunes de les autonomies del país. Nosaltres sempre ens hem alineat i hem arrenglarat amb el que és la Unió Europea i amb altres realitats. I, per tant, no és simple, fàcil, no tenint estat propi i no tenint capacitat legislativa per determinar les coses que volem fer, poder tirar endavant amb models que s'apartin profundament del que podria ser la mirada de tot l'Estat. Jo havia subdividit la meva l'esquema del que volia explicar amb aquests cinc aspectes. Quina és la societat que tenim i que tindrem en el futur i, per tant, quines demandes tindrem com a escola? De quina manera l'arquitectura del sistema, vol dir l'estructura arquitectònica de tot el sistema, està, és adient o està preparada per donar una bona resposta educativa a les necessitats que té la pròpia societat? Un cop que tenim aquesta estructura, quins són els factors que poden dinamitzar els elements de l'estructura? Perquè una estructura, perquè sigui dinàmica, necessita que algú la mogui. Llavors, quins són els factors que la dinamitzaran? Quin és el pensament que la dinamitzarà? I després, finalment, un resum dels reptes més importants que té l'escola nostra, la catalana, de cara al futur, i també les amenaces que tenim. Quan parlem de la societat, crec que el primer de tot és tenir consciència clara de quines són les seves característiques més fonamentals. Les societats actuals, les modernes, les del futur, tenen dues grans característiques, almenys des del punt de vista educatiu, que són la seva complexitat i també la seva incertesa. És evident que un educador, un cap d'una organització, com pugui ser tot un departament d'ensenyament o una escola, saber establir projectes de futur amb una societat complexa i, a més, incerta, no és fàcil. És justament allò més complicat que tenim. I aleshores, davant d'aquesta complexitat i d'aquesta incertesa, hi ha moltes formes d'assumir la seva gestió. Hi ha formes diferents de gestionar-la. Aleshores, jo crec que hi ha algunes fórmules que són les correctes i altres que no ho són. La primera és entendre que la societat és complexa i que no és senzilla ni és lineal. I, per tant, la manera d'actuar sobre ella no pot ser actuar amb una linealitat absoluta pensant que estem com hem estat sempre. La pedagogia tradicional i la manera normal de mirar la societat per part de l'autoritat màxima, que és la de l'Estat, sempre ha estat tendent a pensar que això és una línia i que la cosa és fàcil de fer. Penseu que la linealitat és més pròpia i se gestiona més bé des de formulacions de caràcter autoritari. En canvi, admetre la complexitat i entendre que la complexitat no és un problema, sinó que és un valor. Ser complexa no és ser complicat, són dues coses diferents. I la complexitat vol dir simplement que hi ha una enorme riquesa de diversitat amb tota una societat i que, per tant, hem d'aprendre a veure com ens movem i com gestionem tota aquella diversitat. Penseu que, torno a dir, el pensament únic el que busca és tenir clar la línia d'actuació i tot el que sigui una mica diferent o heterodoxa, el que fa és molestar. I aleshores el que tracta sempre és de simplificar, jo diria que a vegades amb un excés de simplisme, la complicació, la complexitat, i acaba complicant-la, que és una mica tot el que ha passat amb la LOMCE en els últims anys. Aquí avui m'ha acompanyat i li agraeixo moltíssim a l'exconsellera Irene Rigau, que va ser la que em va demanar que l'acompanyés amb la seva aventura important de portar el departament, i ella sap perfectament les lluites i les dificultats que hem tingut per fer entendre al Ministeri d'Educació que la realitat no és única, sinó que és diversa i que la diferència no és cap problema.
La diferència és, o sigui, veure la diferència com una cosa que s'està amenaçant és absolutament ridícul, és perdre gran part de la riquesa d'una ciutat i d'un país. Jo crec, torno a dir, que l'escola catalana el que ha de fer és acceptar que el nostre encàrrec és per donar servei a una ciutat complexa i, a més, incerta, i buscar els sistemes per gestionar-lo. Acompanyant això, penseu que el gran negoci que tenim els educadors és el coneixement. És a dir, si alguna cosa fa l'escola, l'acadèmia, és transmetre, impartir, construir el propi coneixement. Per tant, el coneixement també participa d'aquesta idea de la complexitat. Què ha passat amb el coneixement modern? El coneixement modern té unes característiques absolutament diferents de les que havia tingut el coneixement clàssic. Vull dir, és ràpidament obsolescent, vull dir, ràpidament es modifica, creix amb una velocitat exponencial, i aleshores què passa? Que nosaltres, que som els grans gestors del coneixement amb el món acadèmic, ens trobem que a lo que estàvem acostumats de forma històrica era a impartir un coneixement que era estable, que tenia continuïtat almenys durant una pila d'anys i que, d'alguna manera, doncs, era molt clar les regles del joc del que teníem de fer amb els nostres alumnes. I de cop ens han mogut la cadira i ens han dit que això no funciona així. Vull dir, té sentit que siguem, que impartim de la manera tradicional i normal el coneixement, sabent que al cap d'un temps tot allò que han après no servirà de res? I també podem pensar amb la persona humana com un gran compartiment amb el qual cabrà tot el coneixement que necessita per la seva vida? Mireu, no hi ha cap contenidor que sigui capaç d'abastar el coneixement modern. No hi ha cap. La prova està, no sé, a nivell universitari, jo recordo quan vaig començar que hi havia molt pocs departaments a tota la universitat. I en canvi ara hi ha, bueno, el rector segurament em mirarà dient i el que costen, no? Vull dir, és evident. Per què? Pues perquè cada vegada que el coneixement creix es fragmenta i es fragmenta d'una manera que per poder mantenir al dia tot el coneixement necessiten que cada cop la gent aprengui més de menys coses. Això ens modifica totalment la manera de formular els currículums, la manera d'abordar el procés d'ensenyament-aprenentatge per part dels professors, la manera d'entendre el que és una persona educada. Abans, quan un tio era molt educat, deien és un pou de ciència. Avui dia això és una de les imatges més terribles que hi ha, perquè pensar que un tio és un pou de ciència vol dir que és una cosa estàtica i que ja no cap res més. Avui en dia, la gent, més que ser un pou de ciència, són uns grans gestors del coneixement que són capaços de, a cada moment i per cada cosa que necessiten, poder trobar la manera de buscar aquella informació en funció del context on la tenen d'aplicar i aprofundir en aquesta interacció entre el coneixement i la realitat. Què ha passat? Això ens obliga a modificar no tan sols el rol del professor, sinó el rol de l'alumne i també les metodologies que s'apliquen, que són absolutament diferents. Molt bé, quan dic això, us podria jurar, i avui tinc la sort de tenir testimonis d'aquest fet, de que el Ministeri de Madrid, quan va crear amb el marc de la LOMCE el nou currículum, a part de ser un currículum d'unes 1.000 pàgines, quan el currículum francès o l'anglès són de 100, perquè és exhaustiu, és brutal, posava que era un currículum competencial i la primera cosa que va fer que es va oblidar de llistar les competències. Què vol dir això? Pues que això era una paraula buida, que per ells no tenia cap significat. Ells anaven sempre als models disciplinars de cada una de les matèries, apresa per separat, sense cap diàleg entre les matèries, sense diàleg o interacció entre la matèria i la realitat. Vull dir, no van mai abordar aquest tema, de cap de les maneres. No el van entendre. Recordeu-se el seu model que hi havia, no? Els continguts, disciplines, continguts disciplinars i després automàticament hi havia tot el tema dels estàndards d'avaluació, dels criteris d'avaluació i dels estàndards d'avaluació, estàndards d'aprenentatge i d'avaluació. Per què van fer tot això? On pensarà? Bah, que absurd, quina cosa de fer, no? Vull dir, quina bogeria. Tot tenia un sentit. Tot tenia un sentit. El sentit de fons, quin era? Recordeu-se de les frases d'Albert quan deia «Hemos de españolizar a los niños catalanes».
Bueno, doncs això és una frase que va il·luminar els seus tècnics per dissenyar un currículum que buscava de fons aquest tema. Què unien per fer tot això? Primera, els continguts disciplinars exhaustius, perquè ningú se l'ocorregués entrar un altre perquè ja no hi cabia res més. Segona, els continguts disciplinars atomitzats amb una colla, amb milers d'estàndards d'aprenentatge que eren la base per les preguntes d'avaluació que permetien avaluar aquests currículums. D'aquesta manera, la gent no tan sols aprenia els mateixos continguts, sinó que els aprenia exactament de la mateixa manera, amb les mateixes metodologies. I finalment, es va apropiar de l'avaluació, no de sistema, que sí que li correspon, sinó la de l'alumne i la del centre. Per què? Perquè d'aquesta manera, si el centre no volia atendre de veritat el currículum tal com ell el tenia dissenyat, l'alumne no passaria després perquè seria incapaç de respondre al model d'avaluatiu que es deriva d'aquests estàndards d'aprenentatge. Però és que podria passar que el professor i l'alumne arribessin a cert acord, per això hi havia les revàlides, que eren avaluacions externes que s'aplicaven sobre l'alumne. Si us fixeu, era un endemiatge perfectament preparat perquè no hi hagués cap mena d'escapatòria sobre el tema. Per què se li va escapar? Pues perquè la gent és com som i la gent es resisteix moltíssim, i no tan sols a Catalunya, sinó que a tot l'estat espanyol, la gent li va dir que no tirava endavant. De tal forma que les avaluacions les tenien previstes, que les fessin els propis professors, encara que d'un centre anaven a l'altre centre, i aquí va ser com va tenir el gran problema, perquè la gent va dir que no ho faria. I automàticament, en quan l'avaluació no funcionava, tot el sistema queia pel seu propi pes, perquè tot allò era una perfecta barbaritat. El model que es va fer a Catalunya i amb el qual es creu, i jo crec que està perfectament alineat i arreglarà totalment amb el que és el model europeu, el model de la Unió Europea, és de generar i crear les diferents competències pròpies del que és el ser ciutadana activa del segle XXI, que és el model competencial en què mínimament hem de tenir a l'abast de tothom aquelles competències considerades clau. Les competències claus són aquelles que es consideren les mínimes, bàsiques i fonamentals perquè un alumne, a l'arribar al final de l'ensenyament obligatori, estigui bàsicament preparat per convertir-se en un ciutadà actiu en una societat democràtica. I això són les competències amb les quals es va fer l'esforç i s'haurà de seguir fent l'esforç de lligar el contingut amb la realitat i els continguts un amb els altres, dialogant perquè es pugui veure una mirada també de caràcter interdisciplinar. Aquesta és la nova forma, perquè això és el que l'aprenentatge fonamental en aquest cas no és ja dominar i controlar i assimilar el contingut, sinó gestionar-lo eficaçment, de manera que l'alumne, l'aprenentatge potent i fort és amb els procediments que desenvolupa, amb l'acció d'interactuar els coneixements i a més treballar-los amb la pròpia realitat. Nosaltres, amb l'avaluació de sistema que apliquem al Consell, preparem proves i les proves han de tenir caràcter, o sigui, per obligació tenen caràcter competencial. Quina situació hi ha? Doncs que notem quan l'alumne ha treballat competencialment i quan no. Una pregunta molt clara, una pregunta que necessitaven simplement aplicar el teorema de Pitàgores per resoldre un tema de la realitat. Van fallar aproximadament el 80% del nostre alumnat. La qüestió era, tenim un 80% d'alumnes que no sàpiguen el que és el teorema de Pitàgores als 16 anys? Realment els tenim? Vam fer una altra prova, que va ser la mateixa pregunta, però dient, aplicant el teorema de Pitàgores, resolt tal i qual, el van acertar el 95%. Què vol dir això? Enteneu on rau la diferència? Canviar els currículums i de centrar-los sobre el contingut disciplinar i la disciplina, centrar-los en el desenvolupament competencial de l'alumne, implica un canvi de xip al professor, a l'alumne i al propi centre molt important. I això és el que marca la manera d'afrontar el coneixement de cara al futur. La nova manera de treballar el coneixement, que és un dels fonaments més forts que té
l'escola catalana o l'escola en general és justament aquesta. Vull dir, modificar i canviar d'uns models tradicionals propis del segle XIX a uns altres que amb moltes dificultats, però que a poc van entrant amb la cultura dels centres i de la societat i que acabaran sent el nou model. Fixeu-se la manera diferent d'afrontar el tema entre Catalunya, que ja estàvem, es van desenvolupar pràcticament totes les competències clau, i a l'Estat espanyol, que encara fa una llei d'un coneixement atomitzat i destrossat com és el que es fonamenta sobre els estàndards d'avaluació i, a més, ignorant per complet tota la moguda internacional que hi ha un manament europeu que ens obliga a estructurar tots els currículums a partir de les competències. Com es va fer a la universitat, recordeu-se com vam tenir de fer els nous títols, el primer era determinar les competències que tenia d'adquirir l'alumne perquè forma part de la mateixa metàfora educativa uns i altres. Aquest és un dels punts més complicats que hi ha. Aleshores, jo aquí us apuntava, això, concepció tradicional de l'utilització del coneixement i de la seva funció selectiva a la societat actual, és a dir, el coneixement per tota, diríem, per molta part de membres o de ministres del nostre estat espanyol té una funció clarament selectiva. Penseu-hi, després quan parlem de l'arquitectura, veureu que l'arquitectura actual del nostre sistema està preparada en forma piramidal, de manera que els alumnes sigui una enorme dificultat arribar a dalt de tot i l'important és anar desviant alumnes. Us recordeu, feien itineraris diferenciats. La professional bàsica, les proves de revàlida. A l'alumne, quan tenia de fer la transició i marxar-se del centre on estava i anar a un altre, era quan tenia de fer la formació professional, no quan tenia de fer el batxillerat. Poca dignificació del que tenia de ser la formació professional, que hauria de convertir-se en el mainstreaming de l'educació amb tot el que és l'ensenyament general. Tota aquella estructura, penseu que no està feta per casualitat. Jo a vegades pensava que eren estúpids i que ho feien... No, en absolut, són gent molt capaç, molt intel·ligent, saben molt bé el que fan. Saben perfectament el que fan. Llavors, és una estructura pensada per un pensament que el coneixement és per educar una elit. Recordo un secretari d'Estat americà que quan li van dir, escolti, Amèrica té un dels percentatges més alts de gent que no supera les competències bàsiques amb les proves PISA. I va dir, i què? M'importa molt poc. L'important és que tinguem un 20% a dalt que funcionin bé. Enteneu el model? El model no és inclusiu pensant que tothom ha de desenvolupar la seva capacitat al màxim de les seves possibilitats, sinó el model és selectiu pensant que l'important per poder funcionar en un país és que hi hagi una quantitat bàsica de gent que siguin els que dominen i controlen l'Estat. Això és el pensament que hi havia darrere de tot un endemiatge d'una manera d'entendre el sistema i la manera d'ensenyar que era del tot evident. Quan tu els hi posaves amb les reunions que fèiem a Madrid contra les cordes, no tenien més remet que admetre el que deies, però de cap de les maneres van modificar mai res. Vull dir, eren duríssims per modificar les coses, perquè hi havia uns poders fàctics darrere que els obligaven a tirar endavant amb el mateix. Per tant, aneu entenent que l'escola catalana i el seu futur i la seva manera d'entendre-la, jo crec que nosaltres estem en una situació d'entendre l'educació absolutament diferent de la que tenen en altres àmbits, concretament amb l'Estat espanyol. El coneixement encara el considera això. Per una elit, allò que ens deien els nostres pares, no? Diu, mira, estudia perquè sigues un home de vida el dia de mañana, coses d'aquest estic, les deien que avui en dia això ja no funciona. El coneixement és actualment la mirada que hi ha, que és un instrument de felicitat per a les persones. La persona formada i educada, el seu ventall i les seves possibilitats de créixer personalment al màxim s'incrementen enormement. I aleshores, la raó per la qual tenim una responsabilitat ètica i moral de formar la gent no és tant per al dia de mañana, sinó que estan justament perquè siguin feliços avui. I que siguin feliços de manera, no com la vaca que troba el menjar i disfruta, sinó conscients del seu propi ser i del seu propi creixement personal. Jo sempre dic que quan jo miro una gota d'aigua, jo veig una gota d'aigua,
I quan trobo un company meu de la Universitat de Barcelona que és biòleg, allà no veu una gota d'aigua, veu un univers sencer, veu milers de coses. Quina diferència hi ha entre aquell home i jo? El coneixement. Això és el que proporciona el coneixement. Aquesta capacitat de ser cada cop més ric i més persona i créixer més. L'educació ha d'anar cap a aquesta línia. No ha d'anar tant a ser una carrera d'obstacles per veure qui és el campió que arriba al final de tot i aquest sigui lloat, sinó que és que cadascú de les persones pugui desenvolupar al màxim el seu creixement personal i això és el que el farà una persona feliç, un ciutadà actiu i a part una persona difícilment manipulable des del punt de vista de moure's dins del que són els àmbits democràtics en un país. Vull dir, en canvi, l'altre és una altra qüestió. Després hi ha tots els temes de l'aparició dels nous escenaris d'aprenentatge que s'han de tenir en compte, tot el tema de la digitalització, i després, evidentment, hem de despertar la responsabilitat ètica i social que tenim de cara a lo que és l'exploració, la creació i la difusió del coneixement. Vull dir, avui en dia el coneixement no tan sols els mestres, els professors tenim obligació de difondre'l de manera correcta, però també hi ha socialment un procés d'exploració, de descobriment i de creixement d'aquest coneixement sobre el qual també tenim molta responsabilitat i l'escola, l'acadèmia, al dir l'escola, acadèmia, vull dir universitat, tot el que és l'entorn educatiu d'un país ha de tenir en compte aquesta obligació. Inclusivitat del sistema. Amb aquest model que dèiem abans, parlar d'inclusivitat és una tonteria. No té espai. Ja podem parlar d'escola inclusiva. Si avui en dia l'escola per si sola no té la capacitat per poder realment desenvolupar un plantejament exclusiu, ha de ser tot el sistema, jo diria tota la societat que hauria de ser inclusiva. I aleshores, en aquest moment, el plantejament a Catalunya hi ha una sensibilitat especial i específica de cara a organitzar el nostre sistema pensant de cara a la inclusivitat. Som possiblement l'única autonomia en tot Espanya o possiblement una de les poques en què tenim una llei, una ordre que desenvolupa tot el tema de la inclusivitat en el marc no de l'escola, sinó del conjunt del sistema. Ara bé, el conjunt del sistema, per poder donar això, hi ha una idea fonamental que ha d'entendre. I és que en l'època moderna, en l'època de futur, l'educació ha de ser pensada al llarg de tota la vida. Des del moment que tu saps que t'has de formar al llarg de tota la vida, perden moltíssima importància moltes de les coses que fan que l'escola deixi de ser inclusiva. L'escola, per tothom, ha de ser amb les mateixes etapes, els mateixos camins, la mateixa manera. I a més, comença el curs, acaba el curs, t'examines, suspens, passes. En el moment que tu comences a pensar que des de que neixes, des dels 0 anys, fins que tu et mores, t'hauràs de seguir formant, aleshores, el missatge que es fa des de l'escola té un altre contingut i un altre interès. L'època del 0 a 6, el missatge no és simplement conciliar escola i família perquè els pares puguin conciliar la seva vida laboral i la seva vida personal, sinó que és un moment fonamental per desenvolupar, estimular cognitivament els nens, crear els seus hàbits socials de treball i també desenvolupar la seva capacitat afectiva. Els tres elements són fonamentals en aquesta època. I si no es fa en aquesta època, difícilment podran seguir construint després tota la resta. Aleshores, és una etapa, o sigui, allargant a tota la vida la formació i començant el més aviat possible, aquesta és una de les màximes que tenim. Començar el més aviat possible, especialment amb aquelles famílies i amb aquelles persones més vulnerables. Al Consell vam fer una experiència que va ser analitzar els alumnes immigrants quin era els seus resultats al finalitzar el quart d'ESO, als 16 anys. Els que havien estat escolaritzats als 3 anys, els seus resultats no diferien pràcticament en res dels nadius del mateix nivell sociocultural. Això és inclusió. Això és inclusió. I el mateix és allargar la universalització fins als 18 anys, a pensar cada una de les etapes educatives quin és el relat que hi ha darrere.
La secundària, la primària i la secundària obligatòria. El seu relat és desenvolupar les competències fonamentals per ser ciutadans actius. Quin és el missatge i el relat que hi ha a partir del que seria la secundària postobligatòria, que s'hauria d'allargar a 3 anys? O bé es cursa en una o bé allargant l'altra. No sé bé, però 3 anys. El relat és molt clar, és construir identitats professionals amb aquests alumnes. I quan diu aprendre a construir aquestes identitats, és aprendre a construir-les i a reconstruir-les. Perquè quan surtin d'allà i al llarg de la seva vida es trobaran amb la necessitat de reconstruir diversos cops al llarg de la seva vida la seva pròpia identitat professional. I si aquesta època nosaltres, la manera en què establim el coneixement, la manera d'ensenyar, la manera de fer, l'estructura de tot el sistema, no els prepara per incorporar al seu equipatge aquesta capacitat de com afrontar les seves dificultats, on buscar orientació, com fer balanç de les seves competències, com recuperar les que necessiten. Tot això requereix orientació professional, acompanyament, reflexió sobre el que estan estudiant, i aquest és el gran relat de la secundària postobligatòria. Això obliga a moltes coses, a flexibilitzar la formació professional i el batxillerat, que no siguin dos compartiments tan estancs i tan distanciats, a molta cosa. I després, òbviament, posteriorment, la relació que ha d'haver entre l'acadèmia i la societat ha de ser contínua, de manera que qualsevol persona al llarg de la seva vida pugui continuar i pugui un altre cop tindre l'oportunitat de reconstruir la seva identitat professional, si és que aquesta ha estat malmesa doncs per una de les moltes circumstàncies que hi haurà en una societat tan incerta i tan canviant com la que tenim. Això, torno a dir, l'escola ha deixat de pensar en pijeries, en tonteries, com són ara prou o ara suspèn. Ha d'entrar en un relat nou, en un relat que l'important és, o sigui, si el coneixement ja no serà propi només de l'escola o de l'acadèmia, si cada vegada més veiem la importància que té els altres coneixements i experiències que s'adquireixen amb el món del treball, amb l'ensenyament no formal. Parlava fa poc de l'ensenyament de 360 graus. Se m'ha acabat el temps, no? 5 minuts. Doncs vaig molt de pressa, Després ja em preguntareu el què, Però d'alguna forma us diria que el model educatiu i la manera d'enfocar tota l'estructura del sistema i la manera d'enfocar l'essència que és el coneixement rau sobre uns supòsits que són absolutament diferents amb el cas de lo que és la cultura general que hi ha entre els educadors i entre l'acadèmia i entre l'administració a Catalunya i la que hi ha a moltes parts de l'estat espanyol, especialment la que hi ha en el marc del propi ministeri, que té una altra mirada absolutament diferent. Els últims 2 minuts us agafaré el resum que he fet al final de tot sobre quines són els grans reptes de futur i quines són les grans mirades, o sigui, les grans coses que hi ha. Quasi bé vaig cap allà i d'aquesta manera ho podré cobrir millor. Això ho deixo per si algú li interessa. Vaig parlant de cada un d'aquests aspectes. El model lingüístic. El model lingüístic és un dels altres temes grossos que hem tingut a Catalunya. Però no per nosaltres, sinó per tots els atacs que han anat rebent contínuament. Nosaltres vam dissenyar en el marc del propi departament una proposta de model plurilingüe. Aquest model va ser revisat per la Unió Europea, per una comissió de la Comissió Europea, la Comissió de Llengües i Plurilingüisme, i ens va dir que el model aquest no és que era un gran model, diu, és el model. Diu, aquest és el model. I només ens va fer alguna aportació que no teníem incorporada i que jo les trobo d'un sentit total, i és que s'havien d'incorporar d'una forma o altra les llengües natives d'aquests alumnes immigrants. I aleshores, inclús vaig tenir ocasió de parlar amb un expert de la Unió Europea, que és australià. Austràlia i Canadà són dos dels dos països que jo crec que estan més avançats en qüestions educatives, i li comentava, vosaltres com heu incorporat la llengua dels nadius? La fem com una matèria extraescolar? Diu, us equivocareu. Diu, nosaltres el que fem és que Austràlia, com segurament Espanya, la majoria de col·lectius de diferents nacionalitats, quan són molt potents, que són les més importants, tenen entitats culturals que funcionen en aquest país. Llavors es tracta de buscar acords amb aquestes entitats culturals perquè ells siguin els que s'encarreguin de treballar la formalització lingüística d'aquests alumnes que ja saben la llengua.
Diu, perquè no tan sols els donaran la llengua, sinó també la cultura. I una llengua sense l'aportació de la cultura no és el mateix. I això és el que us donarà aquesta mirada plurilingüe i intercultural d'un país. El que passa és que s'ha de fer que també en el marc de la pròpia escola i de les activitats es pugui visualitzar de tant en tant també les altres llengües. Un treball de classe, per què no es pot fer amb suahili o amb rus? Per què no? Els alumnes no entenen res quan el nano ho expliqui amb el seu idioma, però visualitzarem la sensibilitat, el so, la importància que té aquella llengua i podrem debatre sobre aquell tema. El que es busca, justament amb el model, és desenvolupar aquesta capacitat comunicativa entre els alumnes. No es busca el trilingüisme, com ens han matxacat contínuament. La mirada del trilingüisme és molt senzilla, és pensar que el cervell humà és com una espècie de contingut, de contenidor, que tu el divideixes en tres parts i que el problema és que si omples massa una no hi cap l'altra. I en canvi sabeu que tota la neurociència el que diu és el contrari, que quan més saps d'una llengua, més saps de l'altra. Vull dir, aprendre en profunditat una llengua exemple les seves capacitats per aprendre les altres. El model el que diu és que les llengües s'han d'aprendre en contacte. No es pot estudiar, ara fem català, ara fem castellà. S'han d'aprendre pensades unitàriament, en contacte. Després, les llengües s'han de treballar també curricularment. Totes, totes. El que passa és que no vol dir que tu facis una matèria en català i una matèria en castellà. Si el model competencial el que fa és estructurar el programa no per temes disciplinars, sinó per activitats, projectes, un projecte es pot fer amb una llengua, un altre amb una altra. Amb això s'estimula que els professors treballin en equip i no fa falta el ridícul, com vam veure un cop a València, en què el professor de llengua, el professor de física parlava en castellà i explicava la física i al costat hi havia un que la repetia en anglès, que va ser tal desastre que va durar 3 mesos aquell model. Enteneu? Vull dir, la idea és molt més d'impregnació de que l'alumne visqui en contacte totes les llengües i vagi desenvolupant una capacitat comunicativa. Amb això no tindrem mai cap problema. El problema ve importat, ve impostat, no és nostre, no és que mai ha estat nostre. Bé, acabo. Ja us deixo això. Crec que he recorregut tot, però aquí hi ha una mica el resum. Deixeu-me dir una cosa molt important, i em sap molt de greu, però necessito 2 minuts per dir-ho. No? Us deia com dinamitzem tot això. Com dinamitzem? O sigui, una cosa és l'estructura que tenia el sistema, però com es dinamitza això? Mireu, avui en dia el més important és desenvolupar i construir allò que diem el pensament estratègic. Per què el pensament estratègic? Perquè davant de la complexitat i davant de la incertesa, el pensament estratègic és l'únic que et permet treballar amb aquest tipus de situació. La persona que té pensament rígid i que té un pensament fonamentat en el passat és una persona que està incapacitada per poder treballar estratègicament. El pensament estratègic necessita visionar el futur perquè des de l'experiència del passat i la visió del futur pugui construir el present, que és el que li permetrà anar fent a poc a poc allò que serà o que constituirà el futur. No hi ha possibilitat de poder gestionar la complexitat si no és amb pensament estratègic en aquest moment. I el pensament estratègic, amb quins instruments tenim per fer-lo? Tenim dos fonamentals, la innovació i l'avaluació. La innovació és la manera normal de gestionar la complexitat. L'innovador contínuament visiona el futur i innova gestionant el que té per apuntar cap a aquell futur. I l'avaluació el que fa és, des de l'anàlisi dels resultats, orienta i dirigeix a cada moment l'acció del professor i del propi sistema. I d'aquesta manera la incertesa queda resolta a través de la informació que rep des de l'avaluació. L'avaluació ja no és un element per acreditar el que un sap o per certificar el que un ha après. També ho fa. L'orientació és fonamentalment un instrument potentíssim, el més potent que tenim possiblement, per construir part del pensament estratègic i poder resoldre les incerteses en què es trobem els professors. El que passa és que els dos, la innovació i també l'avaluació, necessiten entrar amb el que diem la lògica de la informació. És a dir, no es pot innovar i no es pot avaluar si no maneges moltíssima informació i la treballes
de forma exhaustiva. Per tant, tot això que dèiem abans té sortida i la nostra escola ho està construint. El nostre sistema ja contempla tot això. El que passa és que cal que ho assumim culturalment cada un de nosaltres i això és el que costa més. Una cosa és que es pugui traslladar el missatge, altra cosa és que sigui acceptat i interioritzat aquest missatge, que aquesta és la tasca que hem de fer. Aquí tenim el llistat de reptes en què he tractat de recollir bàsicament tot això que us deia. Ràpidament, foment de la interculturalitat i el plurilingüisme, identificació de les competències, implantació d'un nou disseny curricular orientat a les competències, impuls a l'organització i gestió autònoma dels centres educatius. El centre educatiu és la unitat on es produeix la química del canvi, de la transformació, de la millora, la professionalització de les direccions escolars, el desplegament de les competències dels docents. Hem de treballar profundament la universitat, l'acadèmia i també el departament, tot el que és la carrera docent del nostre professor, entenent que no és formació inicial, formació contínua, sinó que tot forma part del mateix paquet i aleshores tot junt forma allò que anomenem avui en dia la carrera docent de la persona que entra un dia a la universitat per ser professor. L'impuls de les relacions entre l'escola i l'entorn, respostes integrals adequades al context educatiu dels centres, el foment de la implicació i compromís de la família en els processos formatius d'estudiants, la racionalització de l'estructura del sistema educatiu a la cerca d'un nou model de sistema que millori la seva funcionalitat, simplifica els processos associats i ofereixi un marc d'oportunitats per a tothom, especialment pels més vulnerables, i la innovació, l'avaluació i el canvi com a elements nuclears pel desenvolupament continuat de la qualitat del sistema. Les amenaces venen sempre de dos àmbits. Un, les pròpies. Nosaltres tenim una llei magnífica que és la LEC. La LEC, el millor que té és que va ser aprovada per més del 90% de la cambra en aquell moment. El pitjor és que estava constrenyida per la pròpia LOE i per tant no podia sobrepassar els límits de la llei estatal. Malgrat això, d'unidor el que va introduir sense entrar en contradicció amb la pròpia LOE. Però igual que la LOE necessitava una actualització, la LEC ho necessita. Però el problema que tenim i la gran amenaça és que aconseguir els consensos que es van aconseguir en aquella època, avui en dia jo ho miro i no ho veig fàcil. Més aviat ho veig molt complicat. I a vegades és preferible una llei no actualitzada però consensuada que no pas una llei molt actualitzada però sense cap consens. I l'altra gran amenaça és que la LOMCE tenia una pila d'elements tòxics i ara el PSOE ha fet un repàs i està eliminant tots els elements més tòxics de la LOMCE, són els que ha introduït en aquest moment com a elements a eliminar de la llei. Per tant, amb això ja ens està bé, però segueix sense solucionar que la llei, o sigui, el despullar dels elements tòxics, tornem a la LOE. I al tornar a la LOE, segueix sent una llei del segle XX i no del segle XXI. I per tant, no afronta totes aquestes realitats que parlàvem aquí. Clar, la nostra dependència de la normativa de tot l'Estat ens impedeix realment poder desenvolupar de forma màxima i total el que hauria de ser una proposta pròpiament catalana que contemplés de manera harmònica tot això que d'una forma o altra he intentat transmetre a vosaltres en aquest poc temps. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, doctor Mateo. No ha sigut poc temps, que us he passat gairebé 10 minuts. Sí. Però bueno, això anirà una mica en detriment de la taula. Tenim 5 convidats aquí amb nosaltres que faran una petita exposició, si em permeteu, i llavors obriríem un debat. I si encara som a temps, doncs obriríem també torn de paraula amb vosaltres, amb el públic. Us presento en primer lloc aquí a la dreta Antoni Tort. És catedràtic de la Universitat de Vic, on actualment dirigeix l'escola de doctorat i coordina també el grup de recerca educativa de la Universitat de Vic. Entre les recerques recents que ha portat a terme aquest grup, doncs, per exemple, hi ha un sobre la democràcia als instituts, un tema que interessa i que també està molt d'actualitat, també sobre la relació família-escola, sobre educació i treball, sobre la propaganda en la història de l'educació i altres.
Ell va ser Premi Extraordinari de Doctorat aquí, a la Universitat de Barcelona, i va rebre el Premi Pallach el 1986 per la seva obra Opinions públiques sobre l'educació. I d'entre les obres més recents que ha signat, tant individuals com col·lectives, doncs destacaríem La governança escolar democràtica i L'escola, famílies i comunitat, la perspectiva imprescindible per educar avui. L'escoltem. Gràcies. Intentaré ser breu. Els que diuen això llavors són molt llargs, però jo intentaré ser breu. Faré una exposició poc matisada. Quan s'hagi d'escriure ja vigilaré amb el que diré. I no puc sostreure'm el títol i el subtítol, que és Debats Catalunya-Espanya i el model d'escola catalana. Voldria dir també que a mi quan es parla de model em poso una mica neguitós. Si model vol dir una manera, una fórmula, doncs em sembla bé. Si és una fórmula magistral tancada que ja funciona, no em sembla bé. Estem en processos dinàmics, oberts, amb educació sempre necessitem, i per tant, models molt petits, no tan petits, el model d'escola infantil de Reggio Emilia, si voleu el model finlandès, tot i així hauríem de matisar molt. Per tant, és veritat que hi ha un model lingüístic determinat, que ara estem en procés de transformació, però en tot cas, una mica per donar la idea de dinamisme, de dinàmica dels processos en què actuen les persones. Voldria potser, és una mica paradoxal i estrany, perquè per una banda, amb el tema de la relació Catalunya-Espanya, apareix una paraula que és aquesta de l'adoctrinament. Jo no em voldria parlar, però resulta que n'haig de parlar. O sigui, em sembla en general una bajanada, ho dic així, però resulta que això té una influència en la construcció del que és l'educació avui i el relat sobre l'escola. Per tant, diré alguna cosa. Quan jo era un marrec de 10 anys, els estudiants preparaven les barricades a Praga i a París. Jo cantava els himnes falangistes en un col·legi de l'interior de Catalunya i el professor ens castigava copiant capítols sencers del Quijote peu dret en castellà. Després vaig aprendre a valorar el Quijote fora del sistema educatiu. Al mateix col·legi, al vespre, fèiem classes de català, o les famílies que volien. Un professor, l'Armano, que em va fer classes tot l'any en castellà, discretament, a l'acabar el curs, em va regalar un llibre, poesia completa de Tagore, en català, perquè l'havia ajudat com a delegat a que la cosa funcionés. Molt discret, jo també, i van així. Els interns d'aquell col·legi religiós pecaven als dormitoris, els externs pecaven a fora. No dic que no hi hagués voluntat d'adoctrinament, però quin adoctrinament hi havia en un entorn tancat que, per suposat, era una criatura, no sabia res del que passava al maig del 68. Ens preocupa, diem que no tenim prou força a l'escola per contrarrestar els influencers, gurus, les xarxes socials, les xarxes que capten guerrers per la Guerra Santa. Resulta que l'educació sexual canònica no té capacitat de respondre a l'educació porno per internet. I resulta que l'escola catalana té una eficiència brutal per conformar mentalitats polítiques. És a dir, el discurs sobre l'adoctrinament, que no dic sobre la voluntat d'adoctrinament, és, entenc jo, diguem, una demostració de qui fa aquesta acusació d'adoctrinador, diguéssim, frustrat. No? Perquè la proposta és un sol relat, una sola història, una sola llengua. És a dir, aquí el problema de fons, més enllà del problema de l'escola, després ja hi baixaré una mica, és que si un estat es reconeix com a plurinacional, hauria de trobar com a natural, natural no, perquè són construccions humanes, però hauria de trobar com a natural que en un sector, en un territori determinat, la llengua vehicular i d'ús sigui una altra, o que inclús la història sigui una altra. I que inclús un mateix fet històric pugui ser interpretat de diferents maneres, sempre i quan hi hagi un aval científic i acadèmic. De la història ja se'n va parlar, però és una mena de fixació. Diu, hem d'anar molt en compte si ens volen aprovar el llibre de text perquè amb la història té una mania especial, quasi persecutòria, això ho deia Vicenç Vives el 43. Esclar que era el 43, però jo crec que aquí hi ha una mena... Jo no sé si el gremi d'editors ha fet campanya perquè es parlés dels llibres de text i dels llibres d'història. És una concepció arcaica, cutre,
del que és els processos d'aprenentatge dels nois i noies, que és uns processos de mediació molt complexos, que no depèn de que t'examinis d'una determinada, d'uns temes en un llibre de text. Que en el llibre de socials d'Andalusia parli de l'estat de l'autonomia i ho valori positivament, no sé quin efecte té en un adolescent que a casa seva han votat a Vox, o no sé qui, si un estudiant d'aquí s'ha d'examinar i resulta que li surt una pregunta sobre la configuració de l'estat espanyol i la monarquia i a casa seva i tothom doncs, vota independentista, no sé quina influència en la seva mentalitat. No sé si m'explico, és que és una mica, diguéssim, pel que sabem els que ens dediquem a la pedagogia, parlar de l'adoctrinament és xocant. És a dir, hauríem de sortir del marc. Per una banda, dius, no podem estar replicant sobre si s'està adoctrinant o no. És que a Corea del Nord és possible que s'estigui adoctrinant. No dic que no hi hagi possibilitats d'adoctrinament en contextos molt concrets d'escoles i comunitats nostres. I tant. No dic que l'escola no influenciï. Tot això que dic també s'hauria de matisar, estem parlant de 0-3, de 3-6, 6-12, universitat. Vull dir que el tema d'adoctrinament, jo crec que sí que és interessant, atenció, perquè s'està plantejant un tipus d'educació, que és un tipus d'educació que al segle XXI no té sentit. És a dir, els escenaris que fa l'OCDE sobre que va fer l'any 2000, un dels escenaris és l'educació, l'escola vinculada a la seva comunitat. L'escola es deu a la comunitat, no a l'Estat. I llavors parlem de l'Estat francès i la seva escola. S'ha acabat. Això ho hauria de matisar, perquè la comunitat és també l'Estat, les seves lleis, per tant aquí tenim un tema sobre les lleis, però la democràcia no s'empolla, la democràcia es viu. No depèn de que sortim un llibre de text. No crec que us ho hagi de dir aquí, en tot cas. Però, o sigui, és una història una mica patètica que no té traducció en termes del que nosaltres sabem de les nostres recerques. Tot i així, és algun amic nostre, diguem-ho així, acadèmic de l'Estat espanyol, comparteix això, però que la que surt a l'escola catalana resulta que sí, que en el cas de l'escola catalana sí que pot adoctrinar. Ja podríem dir que potser hi ha una confusió, resulta que si es fa en català, és a dir, el fet de fer-ho en una llengua ja vol dir que et converteixes en nacionalista d'allò, amb la qual cosa arriben a conclusions brutals sobre segons quina llengua, és a dir, tots els nens i nenes que s'escolaritzen a l'estat espanyol acaben sent nacionalistes espanyols perquè ho fan en castellà, o al País Basc. Per tant, jo crec que no dic que no hi hagi, pugui haver-hi voluntat d'adoctrinament, no dic que hi hagi escoles i comunitats que puguin ser molt tancades, i que, però tots coneixem i tots podem repassar la nostra experiència de quins són, diguéssim, el sistema de mediacions gràcies als quals nosaltres vam aprendre. I l'altra cosa és qui controla les colles d'ampolla dels exàmens, de les revàlides, perquè llavors es pugui, perquè hi ha un tema de control de currículum. Però nosaltres entenem, nosaltres, en termes d'aprenentatge, de pedagogia, que la idea d'aprendre doncs, es produeix, i sobretot en el que són concepcions morals, valors, concepció política, està molt condicionat per la vida social, per la vida familiar. És a dir, en molts entorns de Catalunya les escoles han fet un procés de contenció perquè ja arribaven cantant tots els himnes que tocaven, si abans eren del Barça, després eren dels del procés, això en la meitat de la població. Per tant, diguem que tot això és molt obert, molt complexa, seria molt divertit i interessant si no estigués en una situació molt, molt dramàtica. Sobre l'adoctrinament, jo crec que una de les qüestions que a mi em semblen més menyspreables és el menyspreu als nois i noies, que un dels seus drets fonamentals és el dret a la informació, i quan ens parla d'acusació d'adoctrinament m'imagino aquella imatge dels tres ximpancers, no? Uns amb les orelles tapades, l'altre amb la boca tapada, i l'altre, els nois i noies tenen criteris sobre el que està passant. Els estudis ens diuen que, per exemple, els nens i nenes d'Israel, en conflicte, tenen debats polítics molt més sovintejats a casa davant dels informatius que no pas, per exemple, als Estats Units fins ara, que ara probablement n'hi hagin més. És a dir, en les societats en conflicte, i el nostre ho és, a la mesura que vulgueu vosaltres, resulta que hi ha doncs, una preocupació sobre els processos polítics major que altres llocs.
I sortosament, en les societats democràtiques, la qualitat la podem discutir, això és així, insisteixo, probablement no a Corea del Nord o en algun altre lloc. És l'escola responsable de la secularització de la societat? Home, és que hi ha una militància laïcista que ha fet que, doncs el mateix, podríem dir, no? És a dir, podríem trobar molts exemples. L'arquebisbe de Canterbury de la dècada dels 90 va dir, diu, home, vista la secularització de la societat, el millor que podríem fer és deixar de fer classes de religió a les escoles. O sigui, com que era un home intel·ligent i irònic, deu ser l'humor britànic, va dir, escolta'm, deixem de fer, o sigui, en comptes de dir, i l'Estat, i diguem que l'Estat, aquest Estat té poca legitimitat per demanar que hi hagi una història comuna quan no ha passat comptes amb el que tothom ha passat comptes a Europa, més o menys. No? Per tant, en reconèixer i homenatjar els mestres represaliats, que és simptomàtic que va ser així, que va ser un grup especialment perseguit, i tancar definitivament, és a dir, de què estem parlant. Ja no dic, ja no m'hi poso ara la punteta demagògica, de dir, la gent que s'ha muntat màsters a la mida i tot això, quina legitimitat té per dir als mestres i al professorat què ha de fer. Però ja ho he dit, deixem aquí ja està. Per tant, això és important, i acabo, no? Perquè que sí. No, només la configuració de les escoles i dels instituts en una societat, o sigui, explicar la lliçó o estudiar un text no vol dir aprendre. Ensenyar no és igual a aprendre, d'acord? I a mi em preocupa que estiguem plantejant una manera d'ensenyar a aprendre que no és real, que si pensem en com vam aprendre, o sigui, em sembla que és tot un despropòsit, però hem de jugar amb això. Què vol dir? Que les escoles i els instituts estan sota pressió, estan sota pressió, però que això ha estat sempre així, en moments més convulsos que d'altres, i això, Basil Bernstein en deia els agents recontextualitzadors, és a dir, qui determina el que es fa a l'escola? No només el llibre de text, que insisteixo, sembla una campanya dels grans editors, no només el professor, és els iguals, importantíssim, per exemple, en els processos aquests que no són escolars, de dir què està passant a Catalunya, doncs els estudiants, els nois i noies, els nanos quan a l'institut, que els encanta anar-hi per parlar de les seves coses, no és veritat que no els agradi, els agrada anar-hi, una altra cosa és que facin la feina que toca, però, per tant, tot això són agents recontextualitzadors. La classe política, a mi quan arriba l'informe PISA m'interessa molt, m'ajuda molt a entendre el sistema educatiu espanyol. També m'ajuda molt les rejeccions que hi ha. Quasi m'interessa més això, que t'explica on som. Per tant, l'escola ha de treballar, diguéssim, intentant entendre quins són els agents recontextualitzadors i sobretot en aquest sentit de crear comunitat, perquè es deu aquesta comunitat saltant-se, que amb el que ha passat l'1 d'octubre i amb les denúncies s'ha saltat tot això, és a dir, l'escola es deu a la seva comunitat i resol els temes escolars en la seva comunitat. Semblen seguidors del marxista Louis Althusser quan deia això, no? L'aparell ideològic de l'Estat, l'escola és un dels aparells ideològics de l'Estat. Jo crec, voldria pensar que ho ha deixat de ser-ho, però resulta que estem recuperant un argumentari pedagògic que és propi d'un altre temps. No ens hem de defensar d'això, hem de construir comunitat des d'una altra perspectiva, però també intentant donar resposta, però no des d'una posició d'assumir que això és així, sinó girant una mica el marc, que has intentat fer-ho així tan ràpid, etc. Moltes gràcies. I a l'esquerra, en Juli Palou, que bueno, va exercir una bona colla d'anys de mestre i ha col·laborat i col·labora en cursos de formació de mestres. Va ser professor associat a la Universitat Autònoma de Barcelona, ara és professor titular aquí a la Universitat de Barcelona, autor també de diversos llibres i articles sobre educació amb el seu company, en Jaume Sala. Es va doctorar l'any 2002 amb una tesi que és un estudi que després ha publicat a l'Institut d'Estudis Catalans sobre creences i actuacions dels mestres en relació amb la llengua oral. Bueno, actualment orienta també les seves investigacions cap al paper que exerceixen les creences en els processos de formació del professorat i bueno, és col·laborador quinzenalment del diari Ara, la qual cosa doncs, mira, tenim alguna cosa en comú. Molt bé.
Quan abans Joan explicaves ho de Pitàgores, jo he recordat que un dia fent els deures, allò que no han de fer els pares mai, que és fer els deures amb els seus fills, un dia estava estudiant Pitàgores i a mi se me'n va ocórrer preguntar-li i Pitàgores en el seu temps què volia resoldre? Resposta intel·ligent del meu fill, això no toca. Saps? Què volia? En quina activitat estava implicat? Per què pensava el que pensava? Què volia resoldre? No toca. No ho preguntaven. A mi em sembla que en la línia del que explicava el Toni, hi ha una cosa que és molt important i que el Lakoff ho explica en aquest llibre de No pienses en un elefante, quan diu hem de crear marcs d'interpretar les coses que ens siguin propis. Si és evident que tenim un moment que vindrà d'on vingui l'agressió en el sentit de que si ho fem la llengua d'una manera o d'una altra, malament. Que adoctrinem, malament. Per molt que diguem que això no existeix, no ens faran cas, perquè això està construït des d'un marc interpretatiu o mental molt ben construït i molt agressiu. El que hem de fer nosaltres ens sembla que és, clar, és reforçar un altre marc mental on puguem dir clarament, amb la línia del que deies, a l'escola s'ha de parlar de tot, hem d'ajudar a pensar, sabent que pensar és pensar contra el que pensem, és a dir, si no pensem contra el que pensem, no pensem, és així, i després que nosaltres el que fem és domesticar, que això sí que és clar, en el sentit de domus, de viure a casa, ens anem a la canalla a viure a casa, a compartir un espai, a conviure perquè el dia de demà puguin sortir de casa. Per tant, domestiquem clarament. Hem de crear marcs mentals consistents, propis, perquè insisteixo, amb la idea de que això que diuen és mentida, això és igual. Això es va demostrar clarament amb la guerra del Golf, per exemple, però va continuar dominant la idea de l'eix del bé i del mal. En aquest sentit, jo coincideixo plenament amb Lakoff quan diu no existeix el sentit comú, el que existeix són maneres comuns de construir sentit. I el que hem de fer en aquest país nostre és maneres comuns de construir sentit. I és aquí on em sembla que hem de posar l'esforç. Jo m'he centrat en tres temes que explicaré en dues línies i que em sembla que són fonamentals per crear aquest marc. La formació dels mestres és un tema clau. Segon, com fem possible aquesta complicitat entre universitat i escoles. Tercer, què entenem els que estem en el camp educatiu que és fer recerca, és a dir, com fem ciència, per entendre'ns. I em sembla que són tres qüestions claus que hem d'abordar. Pel que fa a la primera, tenim una idea molt equivocada quan parlem, a mi em sembla, de teoria pràctica. En el sentit que la teoria diu com són les coses, deixant a l'ombra el fer, i la pràctica és on es fan les coses. No va així, no va així. Fins i tot els alumnes de la facultat sembla que els ensenyem unes coses perquè les vagin a veure a l'escola i resulta que quan van a l'escola no veuen res del que els hem ensenyat, del que els hem ensenyat a la facultat. El que sí que fan és que es troben, sense ser-ne conscients, probablement, amb tres sabers que es barregen i que això és complex, que és el saber de la seva pròpia experiència, que, com diu, entre altres, el Tonuzzi, és més afectiva que efectiva, és a dir, perquè des dels 2-3 anys, no sé si amb la nova arquitectura direm el 0 o l'1,
No han sortit de l'escola. Això és una gran cosa terrible pels mestres, que no han sortit mai del sistema. Doncs, clar, ells tenen una representació de què vol dir fer de mestre. Ells la tenen, la porten impregnada dins, s'han amarat d'aquestes maneres de fer. Per tant, el compaginar això amb el saber de la universitat i amb el saber que veuen en el fer, i articular tot això en un pensament que els serveixi per alguna cosa. Això és dificilíssim. Això és dificilíssim. Precisament perquè la clau no és... El saber del mestre no es construeix sumant sabers, sinó prenent consciència de com han construït els sabers que tenen. Aquest és el saber del mestre. Si no prenen consciència de com han estat alumnes, de què està passant a l'escola, de quin pensament hi ha darrere allò que estan veient a l'escola i de quin pensament hi ha a la universitat, si no prenen consciència d'aquestes tres coses, no se'n sortiran. Penseu que és una cosa molt complicada això d'ensenyar mestres, perquè és el saber universitari, perquè és el saber de la pràctica, perquè és el saber de la institució, perquè també hem de conèixer molt bé la institució. I al final els hi diem, ara aneu a treballar, i quan van a treballar tot allò que saben, mobilitzar sabers, no poden mobilitzar res perquè es troben una realitat que és completament diferent probablement als que els hi hem explicat. Els hi parlem de caixa d'eines, des del punt de vista vigotskià també seria equivocat, perquè una eina, jo quan l'obro hi ha un tornavís, i un tornavís té una funció, hi ha unes alicates, tenen una funció, però és que no sabem amb què es trobaran. Tu parlaves de complexitat, el que sí que es trobaran és un ambient complex, que no hi ha eines especialment dissenyades per aquesta complexitat i se les hauran de construir a partir de la interpretació de tot això que han viscut. A mi em sembla que la formació dels mestres és tan clar que ha de passar per crear consciència de com es construeix el saber, que em sembla que està molt en la línia del que tu has explicat molt bé, molt més bé que jo. La segona qüestió. La segona qüestió remet a la necessitat de generar complicitats entre la universitat i els docents. A mi hi ha una qüestió que em preocupa molt i és amb la manera tan ràpida que es parla d'innovació. Se'n parla tan ràpidament, tothom innova, tothom és escola innovadora. Escolteu, que escola innovadora és molt difícil, eh? És molt difícil ser una escola innovadora. Ens posem etiquetes d'escola innovadora, és a dir, no hi ha innovació si no hi ha reconceptualització, és a dir, canvis dels marcs mentals a partir dels quals veiem les coses. I no hi ha canvi de la realitat si no hi ha incidència d'aquests canvis dels marcs mentals en la realitat. Reconfigurar la manera de pensar allò que fan els mestres és dificilíssim. Podem parlar d'una activitat que es fa, es crema i al cap de 4 dies ja s'ha fos. Reconceptualitzar és el que permet avançar. I reconceptualitzar és una cosa complicadíssima. Ho és a nivell personal i ho és a nivell col·lectiu. I no hi ha innovació si no hi ha una reconceptualització assumida per un col·lectiu que se'n diu equip de docents. Això els de la teoria de l'activitat ho expliquen molt bé quan diuen hi ha un procés vertical, que és el que ens ajudaria a reconceptualitzar, hi ha un procés horitzontal, que és el que ens ajudaria a crear un llenguatge comú sobre com parlem d'allò que fem. Construir en un centre educatiu aquest llenguatge comú és dificilíssim, per moltes raons. En aquests moments, si molts mestres fossin aquí, us dirien, perquè els equips varien constantment, perquè estem molt, molt burocratitzats, perquè no tenim espais per... Us dirien tot això, els mestres, si ells tinguessin la veu en aquests moments. Llavors, el tema és com compartir, com generar aquesta, el que jo deia, aquesta horitzontalitat, que és el que genera complicitats. I aquí hi hem de ser els professors de la universitat i hi hem de ser els professors dels centres.
i hem de reconstruir constantment. Des del que jo diria el pensar, des de l'acció del pensament i el pensament de l'acció. No la teoria pràctica, sinó com compaginem el pensament de l'acció amb l'acció del pensament. I finalment, fer ciència. No, i amb això de la complicitat us volia dir una cosa que em sembla que és fonamental. Hem tingut una eina i hem creat una eina que és potentíssima, és preciosa i l'hauríem de cuidar, que són el MIF. Els que hem tingut la sort d'estar en projectes ARMIF tenim la sort de generar aquestes complicitats perquè estan precisament pensats perquè fem això. Perquè fem això. Jo ara fa poc, per qüestió de l'IMSD, abans de l'estiu vaig ser a Madrid, ens van cridar uns quants que teníem un IMSD, i clar, quan jo explicava, mireu, en els projectes que fem hi ha mestres que participen, anem a les escoles, mirem què passa, discutim amb ells, sabeu on que ens trobàvem? Que ens deien, és que nosaltres aquest accés a les escoles el tenim molt difícil. Que nosaltres el tinguem fàcil i a més tinguem projectes que ens diguin, ei, que tindrà un valor si hi ha mestres implicats, això és no té preu. En aquests moments jo penso que no té preu. I el tercer punt, fer ciència. Em sembla que molts dels que sou aquí compartireu que fer ciència en la nostra àrea de saber necessita un replantejament de la terminologia i de la manera com parlem de què és fer ciència. No? Jo estava en un projecte europeu que ens demanaven productos intel·lectuals. Jo quedava parat del terme. Jo pensava, si voleu us explico processos intel·ligents que els centres porten a terme per resoldre la complexitat. Ara, un producte intel·lectual és una cosa que es fixa. Qui és un intel·lectual? És una manera de pensar les coses. No, és maneres de fer intel·ligents. No hi ha l'intel·lectual, hi ha maneres de fer intel·ligents. I no hi ha productes, hi ha sobretot processos. Llavors, que ens demanin impacte, que ens demanin resultat, juguem perquè hi hem de jugar. Però hem de tenir clar que en el nostre món del saber, com diu Steiner, la teoria és una qüestió, es torna impacient, sempre és una cosa que genera impaciència. En el nostre món del saber, bàsicament el que tenim teories impacients. Teories impacients que no es constaten, que no s'acaben, que no es tanquen, que es reobren constantment. I es reobren constantment per què? Per una qüestió molt senzilla, perquè el nostre camp, fer ciència vol dir moure's entre l'explicació és trobar les causes, és molt difícil trobar les causes perquè són moltes i molt complexes, i es mou entre la comprensió, que seria l'accés d'empatia amb com es fan les coses. Com diu Riquet, entre la interpretació i la comprensió hi ha un terme entremig que se'n diu interpretar. I la interpretació vol dir distància d'allò que passa per veure-ho d'una altra manera, per reconceptualitzar-ho d'una altra manera, per implicar-se en processos d'anàlisi i, en el cas de l'educació, i tornar allò que està passant. Però si no hi ha aquest distanciament, no hi ha possible innovació, no hi ha canvi. I ha acabat, sí. No, i només, home, la frase final la puc dir. No, la frase final és, i recordem tots els que som aquí, que els docents no poden només ser receptors dels conceptes i de les sabers que els altres generem en un altre espai. Si volem un canvi de l'escola, els docents han d'estar implicats en aquests processos de canvi. Doncs... anem a parlar amb una docent, amb la Pilar Gargallo, que és mestra i actualment presideix la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica a Catalunya. És una entitat que agrupa associacions de professorat amb l'objectiu d'impulsar la innovació i la millora educativa. Com a tal, participa en nombroses iniciatives educatives, com ara, per exemple, en parlàvem abans, el projecte Educació 360, que promou juntament, si em deixo algú, la Diputació de Barcelona, la Fundació Jaume Bofill,
Des de la federació doncs, també esteu fent nombroses accions en formació de professorat. Gràcies. Bé, jo tenia diferents apunts pel que fa al model d'escola catalana perquè sabia que les intervencions que anirien abans que la meva serien brillants i evidentment ho han estat, no? I no sabia exactament què explicaria un i què explicaria l'altre, llavors disculpeu-me el desordre en la intervenció. Dir i constatar que estic d'acord que el programa MIF i les beques ARMIF són genials i que han de continuar passant perquè aquí tots construïm aquest coneixement i aquest saber, no? que comentaves. Dir també que com a docent puc dir també que la burocratització ens tira molt enrere i que no ens permet aquesta, més que innovació, que deia que estem en processos d'innovació, aquesta transformació educativa que hem d'estar fent constantment. No? M'agrada també molt la paraula renovellar, que és tornar a fer a nou allò que s'ha tornat vell, no? De donar-li una nova vida. I aquí exigeix una innovació i una transformació. Bé, Quan volem parlar del model d'escola catalana, vol dir també parlar de la societat i vol dir que treballar per l'educació és treballar per un futur millor de la nostra societat, aquesta societat que la volem inclusiva, on no sobra ningú, la volem solidària, un element bàsic per fer-la justa i la volem plenament democràtica, malgrat les imperfeccions que el sistema té i que caldrà millorar. Llavors, els objectius que tenim els moviments de mestres és la millora d'aquesta educació. No des d'una formulació política específica, sinó que aconseguint-ho ha de ser des del consens de totes les forces polítiques i de tots els sindicats del territori, d'aquí que en parlàvem de la LEC. No? També, per fer tot això, es requereix uns pressupostos i uns marges d'actuació en política educativa que ens permetin desenvolupar i atendre la diversitat de situacions que ens trobem als territoris per donar resposta des de rural, urbana, suburbana. Lamentem la confrontació que està havent avui en dia perquè desdibuixa el que hauria de ser la política, que és l'activitat en la que la societat resol els problemes que planteja la convivència i en propugna el bé comú. I parlant de bé comú, parlem d'educació, no? I del nostre model. Resoldre aquestes greus situacions que s'han generat avui en dia de ser la prioritat. No? I per tant, quan parlem de l'escola, no només parlem de l'escola, parlem de l'educació, que va més enllà del que és reglat. No? Parlem d'itineraris, abans en parlàvem de l'educació 360, que és un projecte que tenim en marxa, però parlem de l'aprenentatge, d'allò que es dona al llarg, que seria l'educació reglada, obligatòria, postobligatòria, i a l'amplitud de la nostra vida. Tots estem aprenent, no? Aprenem a l'escola, aprenem al territori, aprenem amb la televisió, aprenem amb els companys, amb la família. No? I tot això és el que també promovem des dels moviments del mestre i el que entenem que és el nostre model d'escola catalana. Necessitem, per tant, perquè aquesta renovació pedagògica, aquesta innovació i aquesta transformació del que és l'escola, perquè s'adigui amb la societat, necessitem formació del professorat, preparació per a aquesta societat que ens serà més vàlida i més útil i aquí les facultats hi teniu molt a dir. No? Volia, per parlar de l'escola catalana, com també heu comentat abans, volia repassar una mica coses que ja sabreu, però que jo algunes m'he hagut d'estudiar, com ha anat l'escola tal qual l'entenem ara. No? Veníem d'una època franquista, després de la desfeta, on la purga va ser del professorat i va haver una dispersió. Es manté una flama pel que fa als docents i a renovació pedagògica en escoles rurals i en centres estatals sota una forta pressió. I a partir dels anys 50 s'obren escoles privades que recullen alguns dels postulats pedagògics de l'època republicana. Per què dic tot això? Perquè amb els companys de la federació sempre en parlem, però sobretot tenim una persona molt referent que ens va deixar fa un parell d'anys, que havia estat presidenta de la federació, Elisabet Muñoz, que sempre ens deia que per entendre el present cal veure el passat per caminar cap al futur. No? I d'aquí a que ens emmirallem i mirem què ha anat passant des de l'època franquista fins ara per veure i entendre què tenim. Més tard, a partir dels 50, això, les escoles privades amb ideals de l'època republicana, als 65, l'Escola de Mestres de Rosa Ansat comença a caminar, aglutinar el mestratge de la pedagogia del CENU a la Generalitat Republicana i més tard, als 68, es crea a la Universitat Autònoma i a l'Escola Universitària de Mestres Sant Cugat.
que va ser un veritable impuls a la recuperació de la tradició pedagògica republicana i de les metodologies més actives. Més tard a la transició apareix l'Escola d'Estiu de Roses Ansà, després d'un llarg procés de discussió, 10.000 docents aproven la declaració per una nova escola pública i es creen moviments de mestres arreu del territori. Apareixen també noves escoles d'estiu, allà on els mestres necessitem la formació entre mestres, amb grans professionals també que ens acompanyen, gent d'universitats. Hi ha moviments d'escoles en lluita, l'any 77, el 78 es crea el CPEC, les escoles cooperatives de pares i docents que volen ser públiques no estatals són 80 i 88. El 88 es tanca el moviment i passen a ser públiques 71. Ara en fan 50 anys. Aviat també celebrarem l'aniversari. Es crea el CDEC, es restaura la Generalitat als 80 i apareix el programa d'immersió lingüística, que fou implantat per la Generalitat de Catalunya per tal d'aplicar el model d'immersió lingüística en català. Fou implantat després de la promulgació de la Llei de Normalització Lingüística. I 19 escoles a Santa Coloma de Gramenet, a partir del curs escolar 83-84, instauren el català com a llengua vehicular i ja ens plantem ara, em salto moltes coses, hi ha coses entremig, hi ha nous documents d'escola pública, es creen els consells escolars, es generen els concerts també per les privades, podríem continuar, però cal dir que l'escola catalana i el model que tenim avui en dia, no model com quelcom tancat, s'ha fet pels moviments de mestres des de la base, també des de les escoles de mestres universitaris de Girona, de Lleida, de la UB, per l'acció municipal i per la Generalitat en el procés de normalització i en política en general. No? Llavors, ara amb aquest marc, quin és el paper del professorat en aquest model? No? La veritat és que ara mateix venim d'una època de moltes retallades pel que fa a l'educació pública. A més, va haver la creació de moltes assemblees grogues. Més tard, hi va haver moltes demandes per retirar la LOMCE, és a dir, venim d'un patiment constant pel que fa a l'educació i ens trobem l'any passat amb tota la moguda al voltant dels centres educatius on s'hi havien de fer les votacions, no? Abans del 155 recau sobre l'escola, els directors i la comunitat educativa un tema social i polític que és la defensa d'un referèndum. És veritat que van ser moltes comunitats educatives que van defensar les portes de les seves escoles perquè poguessin fer-se les votacions. Això què va generar? Va generar dispersió, va generar por, va generar en molts llocs concentració i força, però en d'altres doncs, rebuig i certa controvèrsia, no? Claustres dividits, patiment i una por que ens van generar altres persones que es creien que tenien la veritat, que és veritat que s'ha anat diluint, però que van anar a atacar un cop es va aplicar el 155 directament a l'escola. Anècdotes us en explicaria mil de les escoles, segur que també en sabeu moltes, però claustres que no volien parlar de política o mestres que no volien parlar de temes controversos a l'aula. Jo crec que tenim un bri d'esperança perquè aquell mateix any, el dia 8 de març, es va fer una gran aturada i una gran manifestació per la dona, pel feminisme, i això demostra que l'escola encara té aquest esperit crític que dèiem a l'inici, no? Que genera aquesta societat més justa, més equitativa. Però amb ferides, amb certes ferides. És veritat que la resiliència dels docents és molta i s'ha demostrat també amb les proves PISA i amb els resultats, però no sabem fins a on arribarà. No? Més tard va sortir el García Albiol, el Méndez de Vigo, indicant als mitjans que ensenyàvem a odiar Espanya, tot el tema d'adoctrinament que també ha comentat en Juli Palou i en Toni Tort. La tensió era alta i la tensió va ser molt alta. Es va canviar el discurs més tard amb els diputats de Madrid, on Ciutadans fa la guitza al PP i apreta amb els llibres de text que després eren del Club Super 3. Vull dir, anècdotes vàries i mils per acusar indiscriminadament a persones sense un govern que les pogués defensar, treballadores, a nivell individual. No? Llavors ens vam posar molt a defensar els nostres mestres, a defensar la nostra escola, però no a abordar realment els problemes que l'escola necessitava. No?
Vam buscar molt què significava doctrinar, ja s'ha definit una mica aquí abans, i per què ens estàvem titllant de doctrinadors, i ara ja també s'ha demostrat que no era cert i no ens ho hem de creure, però d'aquí vam fer un pas endavant i vam dir que els mestres i els professionals de l'educació havíem d'entendre quin era el nostre paper, que el nostre paper és una tasca, la nostra feina és una tasca social i, per tant, com a tal, l'havíem d'entendre des d'un compromís ètic i social vers ella, no? I en aquest compromís que els moviments de mestre hem definit molt al llarg del temps i hem fet en tots els territoris un document que es diu el compromís ètic del professorat, expliquem que aquest compromís ha d'anar per sobre de totes les coses, no? I és un compromís amb la infància i la joventut i la seva educació, un compromís amb les famílies amb les que compartim aquestes responsabilitats educatives, un compromís amb el centre educatiu, amb l'entorn del centre educatiu, perquè també educa, perquè també aporta molt enriquiment, i un compromís ètic amb nosaltres mateixos i mateixes i la nostra professió, no? Amb aquest compromís hem estat gairebé un any de bandera retomant-lo, perquè el vam treure a la llum i el vam crear amb molts de vosaltres i amb molta gent de la comunitat educativa l'any 2011, però aquest any ens ha servit molt per portar-lo de bandera d'estàndard del que havíem de fer com a professionals. I ens anomenaven grans mestres com en Ferrer i Guàrdia o en Freinet o Lorenzo Milano, que van introduir la vida a l'escola a través de la premsa a l'aula, i ens proposaven un model d'escola orientat al poble, a la societat, per la classe treballadora, que atorgués als alumnes la consciència de classe i la reflexió, no? Entenem l'educació com això, no? Una cosa viva, una cosa que ha de cohesionar, una cosa que ha de formar part del territori i que no s'ha de desvincular per res del món a ell, no? Seguiria amb altres temes, però crec que em tallaràs perquè hi ha preguntes després des del model... Vale. Vale. No sé si ens donarà gaire a fer preguntes. Anem a la següent ponent, així ja amb rapidesa. Sí, és la Belén Tascón, que bueno, s'ha referenciat diverses vegades a les famílies. Ella és presidenta de la Federació d'Associacions de Pares i Mares d'Alumnes de Catalunya, la FAPAC, que és la major organització de famílies que tenim a l'escola catalana. Va començar a militar pels drets educatius fa 8 anys, quan va escolaritzar els seus fills, i bueno, forma part de la comissió No a les retallades de l'Escola Pública Patronat Domènec de Barcelona. També participa a l'Assemblea Groga de Gràcia i va ser una de les membres fundadores de la xarxa d'escoles insubmises contra la LOMCE, o sigui que també tindrà coses a explicar. Pues si lo puedes. Vale, muchas gracias. Muchas gracias. Pues una mica el que jo volia aquí matitzar, doncs és que el que per nosaltres entenem l'altra part, no, del model d'escola catalana, no? Llavors doncs la meva intervenció basa sobretot no només en aspectes, no, com altres ponents de la taula doncs ja hem iniciat, no, més pedagogia, adoctrinament, etcètera, no? Sinó una mica fins a el que nosaltres ens toca, no? Nosaltres som a famílies, no? Que estem a l'altra banda, societat civil, no? I que d'alguna manera doncs, mirem aquest model d'escola catalana i veiem què és el que trobem. No? I començo doncs, explicant doncs, una de les coses que ens caracteritza el nostre model d'escola catalana, que és la immersió lingüística. No? Un model que en aquell moment, quan tot això passa, una de les característiques principals, no, que vam dur als anys 80, com ha sortit una mica en el debat, doncs, les famílies van entendre, i en aquest cas va ser Santa Coloma, on van entendre doncs, que un element segregador i discriminador podia ser la llengua dels seus fills, i per això el que volien era tenir una educació doncs, com la resta, no, només exclusivament en català. No? Aquest fet doncs, ens ha donat la primera mirada, no? I aquesta primera mirada doncs, caracteritzem a l'escola catalana doncs, com a democràtica i ha sortit amb els companys. No? Hem parlat d'escola inclusiva,
barat laica, qüestionadora, no? I després, ara nosaltres ens preguntem també quina realitat hi ha, no? És així, no? O no és així, no? El que veiem és que anem a veure el que hi ha, no? I d'alguna manera el que veiem és, bueno, el que trobem és que l'escola pública en aquests moments està infrafinançada. És a dir, aquesta és l'evolució, aquest gràfic mostra clarament com a partir del 2010 comença a haver tota una sèrie de retallades, que aquestes retallades evidentment doncs no s'han recuperat. Tenim la previsió que veieu en la part, en la gràfica, en la part de color taronja, no, de la previsió de la LEC, i com o sigui, quins pressupostos que n'hi ha, tot això amb un 10% més d'alumnat a les aules, no, i una disminució d'un 9,3%. No? Llavors, doncs, si haguéssim tingut el que la llei establia, que era el 6% del PIB, doncs, en lloc de tenir l'any 2017 doncs, 4.821 milions d'euros, haguéssim tingut 14.079 milions d'euros. No? Per això parlem, evidentment, no, doncs, que l'escola pública en aquests moments està infrafinançada. I més coses que ens diuen els pressupostos, no? Perquè a vegades està bé mirar-los, no? Perquè d'alguna manera doncs, és una llei que et diu exactament el que passa, no? Bastant del que s'ha fet. No? I si mirem, per exemple, només posaré unes dues o tres gràfiques doncs, en altres partides pressupostàries, inversió en edificis i altres construccions. La gràfica sempre té el mateix perfil, o sigui, hi ha unes retallades i tot continua baixant. No? En aquest període doncs, aquí hem deixat d'invertir quasi 900 milions d'euros, no? Agafant com a referència l'any 2010. Una altra cosa, no? Que estem parlant aquí, la formació del personal docent. Tots estem molt d'acord, no? I entenem que qualsevol transformació passa també per la formació del mateix professorat. No? Doncs, des del 2010, com l'evolució dels últims anys, no? Com han anat aquestes partides, fins a l'any 2016 aquesta reducció havia estat del 98%, el 2017 es va recuperar una mica, però després no es va executar tot, no es va executar només el 67% del que s'havia pressupostat. Beques i ajudes a l'estudi. En lloc de fer, no, que en una època de retallades en les quals totes les famílies doncs, evidentment doncs, vivien, tenien una sèrie de precarietat, doncs, si fer una política contracíclica, no, que ens ajudés, no, d'alguna manera doncs, a superar doncs, això, doncs, no, també es retallen. No? I clar, continuem avançant, no? I a part d'aquí doncs veiem, bueno, doncs però tenim uns bons inicis, no? Perquè hem parlat de que la nostra, o sigui, que una de les coses del model de l'escola catalana era que no havia permès un tipus de segregació, un tipus de discriminació que per la llengua, ja ens preguntem i què passa, no? I què passa amb les altres segregacions, no? I veiem que tenim una cosa, o sigui que al nostre país, la LEC, no, i l'Institut d'Autonomia de Catalunya no s'ha blindat el model lingüístic, està molt blindat, però no hem sabut, no, o no som capaços, no, de blindar la resta de segregacions, no? La resta de segregacions que es produeixen doncs per raó de capacitat, per raó de diferències de renda, per diferència de gènere, etc, no? I en aquest punt, doncs, nosaltres ens fem una pregunta que també us la trasllado, no? Si, per què és inadmissible, no? Perquè per nosaltres, per nostre moment jurídic, la segregació per raó de llengua i no és la segregació per raó de gènere, de renda econòmica o de creença religiosa? És una pregunta o sigui, una mica retòrica, no, però també té un altre efecte, no? Perquè paral·lelament en aquest procés, en el nostre model d'escola, doncs ja sabeu que tenim una doble xarxa, no? Que ja ho veiem, no? Conviuen doncs, dins del tema educatiu, doncs, empreses i fundacions educatives que estan sostingudes amb fons públics, no? I això, doncs, bueno, evidentment està totalment naturalitzat i això segregant, o sigui, genera uns efectes col·laterals, no? I aquí apareixen doncs, les segregacions, no? Doncs per raó de socioeconòmica, de gènere o de religió, no? Bàsicament, no? Llavors, què veiem? No? Que el nostre ordenament jurídic, per una banda, exclusivament blinda el model de lingüístic, amb el qual nosaltres estem molt orgullosos, no? I molt satisfets, perquè precisament això ha evitat una segregació de base, no? Però la resta de segregacions doncs, no les blinda. I per què passa tot això? Doncs per nosaltres passa, el que nosaltres entenem, doncs passa doncs, per malentès el dret d'elecció de centre. No? Un dret d'elecció de centre
que inicialment doncs, sota el Pareigas de la Constitució estava pensat més per escollir doncs, model religiós o no religiós, no? Però que al final, doncs, com tot, parlem de dret de l'elecció de centre i acabem parlant ja de llibertat de centre, no? D'escollir centre. No? Llavors, clar, fixeu-vos la paradoxa. No? Quan nosaltres hem volgut no construir una segregació, en aquest cas, inicialment, per raó de llengua, el que hem fet és posar unes lleis educatives que diem que això blindés. No? I no hem deixat escollir a les famílies si que estudiessin una llengua o una altra. No? Tothom hem d'estudiar la mateixa llengua, que és el català, que és la nostra llengua vehicular. I no hem aconseguit segregació. En canvi, el dret d'elecció d'excentre sí que ens obre la porta, evidentment, doncs amb aquest altre tipus de segregacions. Per què? Perquè les famílies, al final, doncs, en base amb unes escoles diferenciades i que es perceben a la situació com a diferents, doncs escolleixen diferents opcions. No? A la dècada dels 80, quan es va produir doncs, l'entrada de totes les escoles concertades dintre l'educació pública, no? Els concerts educatius, no? Doncs, evidentment estava justificat en un moment en què havien de fer tota l'escolarització universal, necessitàvem escoles, etc. No? Estava totalment... Però el que passa és que això s'ha institucionalitzat dintre del nostre sistema i això està aquí i ha quedat com per dintre. No? Llavors, el que volem veure que als anys 80, doncs, si us fixeu, hi han hagut dues decisions, no? Per una banda tenim el model, o sigui, el model lingüístic, per una altra banda, doncs, l'escola concertada, l'introducció de l'escola concertada, i han estat en base a dues decisions que han produït justament efectes antagònics. No? I aquí és el que nosaltres parlem de la doble xarxa. No? I continuem mirant en pressupostos, no? Perquè veure què ens diu sobre aquest punt, doncs, els pressupostos en matèria educativa de la Generalitat de Catalunya en relació doncs, als concerts educatius. Vale. Doncs passa que aquesta davallada passa en totes les partides? Pues no. Mirem aquesta gràfica d'aquí i podeu veure doncs, com a partir també del 2010 a baixa, fins als anys més durs de la crisi, però que a diferència de la resta, i això passa en totes les partides pressupostàries del departament, a partir del 2015, 2016, 2017 es recupera. De manera que el 2017 aquesta partida pressupostària és superior a la de l'any 2010, any anterior a la crisi. No? Però no només això, sinó que al final també veiem que el valor que tenim a l'any 2017, el pressupost executat, no el pressupostat, el executat, és a dir, quan una vegada s'han fet tots els... doncs executat és superior al que estava pressupostat. Llavors, clar, aquí ens preguntem, hi ha una ideologia darrere d'això? Aquí ho deixo. Això seria la mateixa gràfica de concerts educatius, però ara analitzant per una banda el que és pressupostes i una altra banda el que veritablement doncs, estàs liquidat. És a dir, són dades de liquidació pressupostària i com veiem sempre és superior a la pressupostada. ¿Vale? Sempre. Amb una desviació, doncs, com podeu veure una mica. Però clar, arribats, què suposa la doble xarxa? No? La doble xarxa, doncs, parlem de una doble xarxa perquè no són equivalents l'escola pública i l'escola privada financiats amb fons públics, no són equivalents. No? Perquè veiem que l'escola concertada evidentment pot escollir, com així s'ho fa doncs, amb els alumnes no? que entren dintre d'aquesta escola. No? I això ens dona doncs, que nosaltres doncs, quan mirem no? dades i veiem on estan els alumnes estrangers, home, doncs estan bàsicament a l'escola pública, a l'escola concertada no estan. On estan els alumnes en necessitats educatives específiques tipus A? Doncs està bàsicament a l'escola concertada, no estan a l'escola pública, no estan a la concertada. O les necessitats socioeconòmiques? Doncs trobem la mateixa carència. És a dir, que aquí és una base de segregació, com podeu veure, són tres tipus diferents de segregació, per capacitats, per renda i per diferència d'origen, que veiem que l'escola pública i l'escola privada mantinguts a fons públics doncs, tracta de manera diferent. I això fins aquí és el que ens diuen les dades. Més coses. Doncs, continuo. Una altra és com ha afectat, és a dir, quan nosaltres també hem estudiat
Bueno, sabeu, no?, que cada any doncs, la natalitat, doncs, bueno, hi ha en P3, no?, hi ha anys que creix, altres anys que baixa, etc. No? O sigui, momentos, i mirem els tancaments que es fan en els grups de P3, no?, de quan s'inicia. No? I veiem que pues, totes les davallades, o sigui, el 82% recau dels tancaments recau en l'escola pública i només el 16%, el 18%, perdó, recau en l'escola concertada. No? I quan mirem l'evolució que tenen al llarg de temps aquestes gràfiques, podem veure que l'escola concertada, que és en vermell, és totalment estable amb el temps, en canvi, doncs, les davallades per natalitat doncs, sempre les pateix l'escola pública, és a dir, és allà on tanques grups quan necessites tancar. No? I en canvi doncs, continues mantenint els contractes educatius com es fan any rere any cada vegada que es renova la resolució de renovació de contractes, no? De concerts. I què és l'escola concertada? Bueno, només 4 punts. No? Per nosaltres l'escola concertada no és, com hem dit, no és equivalent a l'alumnat que té, però evidentment són escoles públiques que estan financiades per l'Estat, que tenen una organització empresarial, que cerquen evidentment un benefici, i no parlo d'econòmic, parlo de benefici, perquè aquí podem entendre diferents, no? Que respon a una estructura patriarcal, que tenen un ideari molt marcat. En l'escola concertada no existeix la llibertat de càtedra de la que estem parlant. L'escola concertada, els docents han de expressar l'ideari marcat per al centre i buscar a través de l'educació fer estables aquelles estructures que les beneficien, no? I jo només poso aquí 2 exemples. Això és, ja sabeu, no?, una de les coses, les campanyes de màrqueting que fan les escoles quan comença la prescripció. Evidentment, com que tenim aquesta doble xarxa, doncs, clar, tots anem a captar doncs, matrícula. No? I com que captem aquesta matrícula, doncs, l'escola concertada doncs, bueno, doncs, treu aquesta. O sigui, en el cas de la noia, doncs, la mateixa escola diu, podrà donar la felicitat pels altres, no? I en canvi, en el cas d'un noi, doncs, serà autèntic, no? Serà valent, no? O sigui, evidentment, doncs, són estructures molt diferenciades, no?, de la mateixa entitat, no? En tot això, doncs, nosaltres quan mirem això, diem, bueno, i el futur què, no? Doncs, el futur, com hem dit tots aquí, doncs, no sabem res, no? No sabem res, no està escrit. El que sí que sabem és que o pensem que avui en dia, no, amb el canvi tecnològic que hi ha actualment, no, a la robotització, a la intel·ligència artificial, jo crec que és molt difícil saber o poder posar la mà al foc i determinar quines són les capacitats i quines són les necessitats curriculars que tindran els nostres alumnes al demà. El que sí que sabem és que perquè aquestes persones, perquè els nostres fills i filles visquin millor, necessiten una societat més cohesionada. I, evidentment, la cohesió social no la trobarem en una societat segregada i amb moltes diferències, no? Per això, d'alguna manera, nosaltres des d'aquest altaveu, no?, una mica el que diem doncs, és que bueno, ens hauríem de qüestionar, no?, és que ja, i amb això ja acabo, no?, si renunciar a la igualtat d'oportunitats, no?, i als valors comunitaris que suposa l'escola pública, que no suposa, com hem pogut veure, no?, doncs, l'escola concertada, i construir una societat més segura, doncs, per una quimera de futur, no?, perquè moltes vegades nosaltres pensem, no?, que hi ha millor, que no sabem el que hi ha, doncs, ens preguntem si val la pena, no? Moltes gràcies. La Igone, a ver si lo digo bien, Azpiroz, ¿sí? La Igone Azpiroz ve del País Basc i bueno, ens posarà al punt i final també una mica també per, bueno, és aquest model diferent que ten, bueno, que de la pluralitat que hi ha a Espanya. Ella es paso al castellano, ¿vale? Venga. Licenciada en Ciencias Económicas y Empresariales por la Universidad de Deusto, aunque ha dedicado buena parte, bueno, prácticamente toda su trayectoria profesional a la educación, desde que en 1987 empezó como profesora de formación profesional, un tema que ha salido y que no sé si nos va a dar mucho tiempo, ya creo que no, a desarrollar, pero que es siempre muy interesante. Ejerció también como profesora en bachillerato y la ESO. Y bueno, nos explica que durante todos estos años ha trabajado por la mejora del sistema educativo y del modelo de la escuela, convencida de la necesidad de un cambio de paradigma real. Bueno, pues si nos puedes explicar un poco cuál es ese modelo y hacia dónde deberíamos ir. Y ya, como te hemos explicado tan bien cómo es la escuela catalana, si nos puedes también ya enlazar un poco para que veamos claramente cuáles son las diferencias o un poquito ya que estamos. Bona tarda i gràcies.
En primer lugar, voy a tener que adaptar la presentación, porque claro, después de todos los ponentes estupendos que hemos tenido, es grato ver que tenemos puntos absolutamente iguales. Evidentemente habrá diferencias y voy a intentar dentro de la presentación avanzar más rápido y pararme en lo que creo que puede ser un poco diferente, pero con la dificultad de que evidentemente no os he entendido al 100%. Curiosamente, en todos los idiomas pasa, algunas personas os he entendido más que a otras. A Joan no sé si porque le conozco ya de alguna otra ponencia, pero no porque le hablaste en castellano en el País Vasco. Y a mis compañeros de mesa derecha e izquierda os he entendido bastante, bastante bien. Entonces, bueno, yo creo que intentaré adaptar un poco la presentación, porque si no va a ser muy repetitiva, ¿eh? Bien, yo le he llamado a la presentación de hoy, no sé si me atrevo a decir en catalán, la educación d'avui es el futuro, la escuela el camí, más o menos. Esa es la filosofía, ¿no? O sea, estamos en el sistema educativo, somos formadores, somos lo que seamos del sistema educativo, pero está claro que es la persona lo que tenemos que preparar para el futuro, ese es el objetivo, ¿no? Esto lo hemos dicho yo creo que todos, no hay discusión. Si realmente queremos responder a lo que ya han dicho desde la primera intervención, a una sociedad compleja, en cambio constante, en incertidumbre absoluta, a una realidad que en unos casos incluye conflictos, etcétera, etcétera, pues realmente tenemos que actuar de una forma. No podemos quedarnos como espectadores, o sea, estamos dentro del sistema educativo. Tenemos que diseñar necesariamente una enseñanza de calidad significativa, porque sabemos que esa es la forma de garantizar la transformación y la igualdad del futuro. Entonces, si todo eso lo sabemos, digo, pues vamos a hacerlo, ¿no? Pero aquí se ha comentado también, los compañeros y compañeras, algunos habéis comentado que no es fácil. Una cosa es tener claro, pero otra cosa es conseguirlo, ¿no? Evidentemente, esto tiene que ir acompañado de un cambio de paradigma que decía. En mi trayectoria profesional, en este momento, yo tengo las gafas puestas de profesora y de equipo directivo de un instituto público, de la red pública del País Vasco, que es una de las cosas que nos diferencia, yo creo que en Europa. No, para mí, no para bien, ya que el sistema público vasco en la enseñanza obligatoria el 50% casi es de una red y el 50% de otra. Es un porcentaje muy elevado la red concertada. Bien, ese cambio de paradigma necesariamente lo tenemos que hacer con lo que tenemos, con el sistema educativo que tenemos. ¿Y quién? Pues todos, o sea, la administración educativa, los centros de enseñanza con la comunidad educativa y con alianzas. Yo le he llamado, aquí se ha hablado de universidad, relación con los centros, trabajo en común, etcétera, etcétera, realidad 360 grados, bueno, pues un poco va por ahí, a todo eso yo le he llamado alianzas. La administración educativa, evidentemente, cuando hablo aquí, soy consciente de que la administración educativa no es solo la vasca, no es el Departamento de Educación del Gobierno Vasco, sino que dependemos también de lo que es el Ministerio de Educación del Estado, ¿no? A pesar de que es una competencia transferida desde hace mucho tiempo, pero que bueno, pues hemos visto, gracias a la LOMCE, que cuando las cosas pintan serias, la autonomía pues tiembla un poco, ¿eh? Entonces, bueno, pues digamos la adaptación o el marco pedagógico que tenemos en el País Vasco es Heziberri, que se les llamó Heziberri 2020, porque era un modelo pedagógico que aspiraba a futuro, a tener una visión de futuro a 2020 que está allá, ¿no? Y que ha tenido que limarse de alguna manera por la ley de la LOMCE, ¿no? Que es superior. La Administración Educativa Vasca, evidentemente, cuenta con redes educativas, como he comentado, pública y concertada. La particularidad, y yo creo que el porcentaje elevado
de la presencia de la escuela concertada vasca es que nos tenemos que retrotraer al pasado y entender que hubo una época en la que la escuela nacional, que se le llamaba en aquel momento, evidentemente española, y hubo una iniciativa popular que hizo surgir una parte de la actual escuela concertada, que son las ikastolas, cuyo objetivo era hacer una escuela vasca. Evidentemente hay que reconocer el mérito que tuvo eso, una iniciativa absolutamente emprendedora e innovadora y yo creo que atrevida, pero hoy en día evidentemente yo estoy en la escuela pública vasca y defiendo la escuela pública vasca y yo creo que estamos haciendo una labor muy buena y esa escuela privada, que en ese momento y durante muchos años ha sido privada, ha tenido la opción de pasar a la red pública. Muchos lo han hecho y otros han permanecido, pero sigue siendo, yo creo, que la razón por la cual, junto con otras corrientes, como puede haber aquí de escuela concertada, suponen un peso tan importante. Evidentemente, en la financiación, pues eso afecta. También decir que, bueno, otra particularidad de nuestro sistema son los modelos lingüísticos. Los he puesto ahí, el A, B, D. Con una X que también todavía permanece. El A significa que puede haber alumnos y alumnas que se escolarizan en castellano, o sea, con la lengua vehicular solo castellana, y estudian la lengua y la literatura vasca. Existe un modelo justo al contra, el D, que sería lo contrario, la lengua vehicular es la vasca, el euskera, y estudian lengua y literatura castellana. Y hay un modelo intermedio que es el modelo B, en el que hay unas asignaturas que se pueden impartir en euskera y otras en castellano, que también se ha hablado de esa realidad. Lo cierto es que en este momento, no, yo creo que también en la situación del pueblo vasco, lo que hemos vivido, de alguna forma la trayectoria con terrorismo, etcétera, etcétera, nos ha hecho también un poco tener un poco de complejo, no sé cómo llamarlo, ¿no? O sea, a la hora de romper, no se ha hablado nunca de inmersión lingüística, o sea, no se ha podido decir aquí se habla en euskera y se acabó. También hay que tener en cuenta que es un idioma un poco muy diferente al castellano, entonces el salto de un idioma a otro es más complicado que lo que pueda ser en Cataluña, Y entonces, pues entre una cosa y otra, surgieron como posibilidad los modelos lingüísticos. La suerte es que no lo hemos hecho tan mal, en el sentido de que hoy en día los modelos A y B son residuales. El modelo A casi no existe en Guipúzcoa, de donde yo provengo. A nivel de Euskadi también es residual. El modelo B tampoco tiene demasiado éxito, aunque tiene más número de alumnos matriculados. Pero, evidentemente, se puede hablar de que en la enseñanza obligatoria, que es la que en este momento más me preocupa, en el sentido de que es una responsabilidad universal, ¿no? Es prácticamente modelo D. Y es cierto que en el modelo B y A, la presencia de la red concertada y pública es absolutamente diferente. De manera que esos modelos A y B que no garantizan, además, la formación y el bilingüismo, porque no garantizan, es como ha quedado demostrado, el aprendizaje del euskera, supone que es el 85% está en la red concertada. Evidentemente no están en las ikastolas. Y el 15% restante está en la escuela pública. Entonces, hay un desequilibrio bastante importante. Y el AX es un añadido que así se legisló, que supone que todavía hay personas que pueden pedir la exención del idioma. Eso también es residual. En mi experiencia en el instituto es quien la ofertamos. O sea, si alguien la pide directamente, no. O sea, no existe y la gente no lo pide. Esa es la situación de los modelos lingüísticos. Como decía, las evaluaciones diagnósticas
han demostrado claramente que es el modelo D el que puede garantizar el bilingüismo. La política de escolarización, pues evidentemente es la administración educativa la que decide. Dentro de la política de escolarización se ha hablado aquí mucho el tema de la inmigración y de la escolarización tardía. Y también, en nuestro caso, hasta este momento, fundamentalmente está en la red pública. Lo mismo que la atención a la diversidad de perfiles diversos también está mayoritariamente en la escuela pública. El currículo y el perfil de salida es otro tema que la administración educativa gestiona, decide, y que condiciona todo el resto. Entonces, ahí también estamos supeditados en parte a la LOMCE, pero bueno, es Iberri lo que nosotros estamos siguiendo en este momento, pero con un perfil de salida, evidentemente, no está cerrado, es bastante abierto, y eso hace que haya mucha diversidad en el recorrido que hacen los centros educativos también. Esto condiciona, pero cuando está abierto, evidentemente, unos reaccionan de una manera y otros reaccionan de otra. Unos son más innovadores y otros son más conservadores, si me permitís la palabra, dentro de lo complejo que es ser innovador. Por otro lado, tenemos la limitación el condicionante, mejor dicho, de la normativa. La normativa, que estamos en una comunidad autónoma en la que valoramos mucho la autonomía y, sin embargo, pues a nivel educativo pues todavía carecemos, yo creo que bastante más que en Cataluña, de autonomía en los centros. Evidentemente, la contratación, el sistema de contratación de un sistema público, el nuestro, limita mucho. Estamos en una época en la que todavía en mi centro llegan 30 profesores desconocidos de 90 cada año, y es algo bastante extrapolable en el sistema, lo cual dificulta mucho más la innovación. Precisa mucho más de la formación del profesorado, etcétera, etcétera. Y hace que todo lo que vaya avanzando tenga más riesgo al mismo tiempo de retroceder. Y bueno, también yo querría remarcar líneas estratégicas que yo creo que sí que son adecuadas, que ya marca la Administración Educativa del País Vasco y que evidentemente son el punto de partida para que los centros digan vamos por allá, ¿no? También es una versión, trabajamos mucho por proyectos, porque la Administración Educativa es lo que nos dice que hagamos, pero como no tenemos autonomía, no existe un contrato administración-centro que me permita tener un presupuesto para hacer lo que sea a 4 años, a 2 años y después rendir cuentas, o a lo largo del camino rendir cuentas. Es un formato mucho más tipo proyecto. El centro, pues el centro de enseñanza, no todos, porque en el País Vasco hay centros que pueden funcionar con directores que están elegidos por la inspección educativa, pero está creciendo cada vez más el número de centros que tienen liderazgo de alguna manera con un plan estratégico y un proyecto educativo. Es nuestro caso. Lo tenemos por escrito como compromiso de proyectos de dirección mínimamente de 4 años. El proyecto curricular, evidentemente, es fundamental y es la adaptación que puede hacer el centro partiendo de lo que es el currículum. Y tendemos a un modelo de gestión avanzada. En el País Vasco, evidentemente, hay velocidades diferentes. Como he dicho, hay alianzas y ello también nos permite a tener modelos diferentes de gestión. La comunidad educativa, aspiramos a tener un personal docente involucrado. Tenemos mucho personal docente involucrado, pero evidentemente no podemos hablar del 100%, no podemos hablar de un equipo de trabajo absolutamente a una velocidad y todos a una. Asociación de padres y madres implicada, en nuestro caso es así, no es la generalidad, hay de todo también. En nuestro caso también hay una particularidad, y es que la asociación de padres tiene un representante en el centro muy cercano a dirección, que tiene unas funciones concretas, pero además, bueno, en los 8 años en los que yo he sido directora, pues es un apoyo importante, porque es al mismo tiempo el primer eslabón o la primera consulta que tú haces ante cualquier cosa, ante cualquier problema, ante cualquier innovación. Y la visión es, él trabaja para ti,
pero es parte de la Asociación de Padres. Entonces es una figura un poco particular que para, desde mi punto de vista es muy enriquecedora, pero es muy extraña, ¿eh? No es algo generalizado. El personal no docente queremos que sea que esté involucrado con el proyecto educativo, evidentemente. Yo puedo hablar de nuestro centro y yo creo que en este momento podemos decir que sí, ¿eh? Ha habido épocas en las que no era tanto, yo creo que en este momento podemos hablar con orgullo de que lo hemos conseguido o lo estamos consiguiendo, y alumnos implicados y participativos, que creo que también tenemos, ¿eh? Con alianzas, bueno, aquí menciono algunas redes de directores de centros de las que participamos, sé que también las hay aquí en el resto de las comunidades, red de calidad que nos permite también avanzar en gestión y también en innovación de alguna forma, ¿eh? Y en formación entre iguales. También me parece importante subrayar en nuestro caso, no es tampoco generalizado, pero nosotros trabajamos muy codo a codo con el Ayuntamiento y Mancomunidad en muchos temas, en temas de igualdad, en temas de convivencia, en temas de idioma, de manera que el Ayuntamiento nos permite tener un apoyo para todos los inmigrantes que llegan sin absolutamente conocimiento del idioma. Y hacemos una labor colaborativa que es complementaria a la que hacemos en el instituto. Baicara es la asociación, bueno, la Federación de Padres Madres, con la que también trabajamos, de ámbito territorial. Hay otra federación que se llama EIGE, que es a nivel de Euskadi, y esto es una parte. También quiero destacar alianzas a nivel de Europa. Ya el currículum, creo que como el catalán, está alineado mucho con Europa, más que con la LOMCE, pero bueno, pues tenemos también proyectos o actividades que nos unen a colaboraciones francesas, alemanas, etc. Otras alianzas que también son importantes con otras etapas educativas, como puede ser formación profesional, evidentemente con los más cercanos a nosotros, de donde viene el alumnado de primaria, y, por supuesto, con la universidad. Todo ello para la mejora, la innovación y la colaboración, y para la formación nuestra, y también de aquellos que pretenden ser profesores y profesoras del sistema educativo de la enseñanza obligatoria, porque están en nuestros centros también haciendo prácticas. Nuestra aspiración es ir en la misma dirección, todos a una, empujando el coche este precioso que nos suele poner siempre Joan Baello. Bueno, y llegando a esto, pues decir, importante que el centro tenga una misión, nosotros la tenemos, y esa misión es la que nos hizo hace unos años reflexionar sobre, teniéndola, cuáles eran nuestras carencias y ámbitos de mejora, ¿eh? Evidentemente necesitamos de ella, y ello nos recuerda que tenemos que dar la formación que precisan nuestros alumnos, no la que nosotros queremos, sino la que van a necesitar. Evidentemente, trabajando una serie de valores que están previamente establecidos, ¿no? Promoviendo su responsabilidad en su proyecto personal y la participación en el sistema de aprendizaje, cuidando no solo disciplina, que también la cuidamos, pero también cercanía, efectividad, ayudando en lo que le precise. Y aquí tenemos todo un desarrollo de lo que es el tratamiento a la diversidad, la adaptación curricular, el hacer itinerarios ad hoc por distintos motivos, entre ellos el idioma, ¿eh? Y todo ello, pues, para que, bueno, Euskaldun, evidentemente, y todo ello para garantizar el éxito académico, personal y futuro, en el futuro profesional de los alumnos. Nuestros ámbitos de mejora son retos para mejorar. Para mejorar hay que cambiar. Hablaba antes del cambio de paradigma. No es fácil, pero la clave del éxito para empezar es la motivación. Y siempre decimos, para motivar primero, antes que pedir, habrá que demostrar que estamos motivados y motivar nosotros, ¿no? Eso lo aplico tanto desde el liderazgo hacia el profesorado y hacia el alumnado, ¿eh? Cada uno en su momento. No podemos pedir al profesorado que se motive si no ve un liderazgo fuertemente motivado y con que sabe a dónde va. El alumnado, evidentemente, también, pero el alumnado no puede estar motivado
si no tiene posibilidades de éxito. Entonces, una premisa es que todo el alumnado tenga posibilidades de éxito. No puedes pedir a alguien que todos los días, 365 días del año, tenga fracaso y esté atento en el aula o esté participando en los proyectos con interés. Entonces, importante que esté en ello, ¿no? En el centro es necesario, es fundamental darle una vuelta y adecuar el sistema de enseñanza-aprendizaje, eso en todos, en el nuestro y en todos los centros educativos. Ahí hablo de las metodologías de incorporación de las tecnologías TICs y de proyectos que integren otros proyectos de centro, pero bueno, no me voy a detener porque eso lo entendemos todos. El profesorado es clave, el profesorado puede contribuir muchísimo a la mejora de la educación, pero no como persona individual, sino como ejercicio colectivo. Es parte de un miembro y es parte de equipos de trabajo. Y si eso no lo entendemos, es un fracaso. El profesor es parte de ese equipo y tampoco le podemos pedir que, de alguna forma, lime o compense todas las deficiencias del modelo educativo, de la administración educativa, del propio centro, de la segregación que pueda haber, etcétera, etcétera. La formación del profesorado es imprescindible, solo no lo va a hacer. Siempre tendremos una avanzadilla de personas súper ilusionadas, tengan la edad que tengan, y siempre vamos a tener un montón de profesores que van a ir según vaya la ola y unos cuantos que hagas lo que hagas no van a querer moverse. Eso es una realidad. El liderazgo, importante como he dicho. Y para terminar, señalar, no me voy a detener en qué es cada una de las cosas, porque nos alargaríamos mucho y yo creo que si hay debate y a alguien le interesa podría matizar más, pero en nuestro centro y en muchos centros, yo no puedo llamar que es un instituto escuela innovadora, yo no me atrevo a ponerle ese calificativo, aunque sí que nos tachan o nos ponen esa etiqueta, pero yo creo porque estamos en muchos aspectos de la innovación, pero yo no puedo decir que de arriba abajo nuestro centro es innovador, por lo que se ha dicho en esta mesa. Pero sí que estamos dando pasos importantes en dar respuesta individualizada, para ello hemos creado un proceso muy importante, muchas herramientas de trabajo, muchas posibilidades, muchos recursos, muchas colaboraciones y muchas alianzas, y yo creo que esto funciona, y de hecho lo estamos viendo en los resultados, en el no fracaso, en la reconducción de los alumnos. Los que no pueden terminar con nosotros son mínimos, son la minoría, y evidentemente los reconducimos a formación profesional y a líneas de trabajo adecuadas. No voy a hablar de las consecuencias, pero desde luego la más importante es el incremento de posibilidades del alumno, aparte de todas las mejoras que tenemos de equipos de trabajo en el instituto y mucho más. También las TIC nos han ayudado muchísimo en un centro con dos edificios y pretendiendo introducir innovación en el sistema de aprendizaje, de enseñanza-aprendizaje, evidentemente sin las TIC es imposible, tanto en la comunicación como en la gestión, en la información y evidentemente en el aula. Yo creo que en estos últimos 8 años la transformación es, vamos, no puedo decir de 0 a 100, pero impresionante en todos esos ámbitos. No me detengo en las consecuencias. Otro de los ámbitos en los que hemos trabajado y que creo que es parte también de interés de la sesión de hoy es el proyecto lingüístico. Estamos trabajando mucho mejor que antes, porque antes teníamos apartados, trabajábamos la normalización lingüística del euskera y después trabajábamos, por otro lado, el multilingüismo. Ahora está todo dentro del mismo paraguas, que es el proyecto lingüístico, con un tratamiento integral de las lenguas, con 5 idiomas. Tienen la posibilidad nuestros alumnos, evidentemente con intercambios, etcétera, etcétera. Y lo que es más importante, yo creo que empezamos a trabajar por competencias y a evaluar por competencias a nivel de centro. A nivel que quisiéramos, pero estamos en ello. Y otro aspecto también importante, uno de los termómetros que nos miden externamente también es ciencia-tecnología. En este momento la estrategia del Gobierno Vasco también va por aquí, por impulsar los proyectos STEM y por suerte en nuestro instituto también y en algún otro hemos empezado antes incluso que la Administración nos haya orientado a ello como en otros ámbitos.
Y esto nos lleva pues, a hacer proyectos bastante significativos con el alumnado, interdisciplinares, evidentemente, y vamos avanzando. En este momento estamos en segundo de la ESO, trabajando, ya diseñando dos proyectos para primero, y que lo vamos a implantar este mismo año, y para tercero, que lo vamos a implantar el año que viene, e iremos avanzando en esta línea de proyectos interdisciplinares. Y también con posibilidades de aglutinar otros proyectos pues de Agenda 21 del centro, o de evaluación por competencias, o del mismo proyecto lingüístico, aunque no sea ciencia-tecnología, pero evidentemente está presente. Y creo que con esto ya termino. No sé si como colofón decir que bueno, que evidentemente con todos estos proyectos y estas líneas estratégicas, a medida que avanzan, experimentamos que todo mejora. Y aunque no sea al 100%, sí que podemos hablar de equipos de trabajo, de profesorado, y sí que podemos hablar hoy en día de alumnado con otra forma de entender el proceso de enseñanza-aprendizaje. Gracias. Són les 9. Jo tenia ordres d'acabar a 9:15. Per tant, em sembla que, si no em diu el contrari, posem fi a... Sento molt, perquè la veritat és que han sortit moltes preguntes i bueno, exacte, podem fer una segona part l'any que ve, perquè aquest... Moltíssimes gràcies a tots.